Com sabeu, això és una sessió, una jornada, una taula rodona que des de la plataforma per la vida de la foresta, que conformen un grup de veïns i veïnes molt nombrós, doncs s'ha plantejat per parlar del present i sobretot del futur de la foresta. I hem convidat els representants polítics perquè ens donin la seva visió del el plantejament que nosaltres els hem fet i també quin model de barri, de floresta, tenen pensat ara que venen eleccions, a ningú se li escapa que venen eleccions, però també volíem deixar molt clar, ara que venen eleccions, que això no és un debat electoral ni és un debat polític, i ho volíem avisar per aquí, però també per aquí. Sí? I que a més seré implacable amb això. O sigui, puc fer placatges per si algú fa el que m'ha de fer. D'acord? Estem aquí per parlar només de la floresta. Val, llavors us explico com funcionarem. Jo, si us sembla, us faré un primer resum, perquè tot això ningú ve de zero, us hem passat a tots i us hem passat a vosaltres, també un document que s'ha treballat des de la plataforma sobre quin model nosaltres estem treballant i quin es planteja i què s'ha decidit, què s'ha plantejat. Us en faré un resum perquè tothom estigui al cas i sàpiguen de què estem parlant. Després donarem 10 minuts a cada representant polític perquè faci la seva visió i després obrirem torn de preguntes a tothom. Abans que res, us els presento. En Joan Recasens, de Primàries per Sant Cugat, la Núria Gibert, de la CUP, la Mireia Ingla, d'Esquerra Republicana, en José Gallardo, del PSC, l'Aina Balada, de Sant Cugat en Comú, en Joan Puigdomènec, de Junts per Sant Cugat, i l'Aldo Ciprián, de Ciutadans. Dir-vos que també hem convocat el PP, però no han contestat ni a correus, ni a whatsapps, ni a res. Per tant, han decidit no mentir. Va, doncs si us sembla... Gràcies. Si us sembla, us explico una mica en què es basa el document que serà el punt de partida de tota la jornada d'avui. Tot ve a partir de... Sabeu que som un barri implicat, on tot està treballant mà a mà, fent que tot això evolucioni, que en el Consell de Barri, on la immensa majoria de tots nosaltres hi som presents, ha canviat darrerament, els darrers 4 anys hi ha hagut un canvi important, hem canviat la manera d'organitzar-nos, hi ha molta implicació veïnal, comissions de treball, que us recordo quines són, no? Educació de barri, medi ambient, patrimoni i memòria, cultura, urbanisme i habitatge, mobilitat, serveis a les persones, igualtat. Tots aquests temes ja s'estan treballant per part dels veïns a la floresta. Què ha passat aquí? Doncs han sorgit limitacions. I quines són les limitacions? Doncs que tenen a veure amb la capacitat de decidir, que no tenim capacitat de decidir. Podem fer propostes, però no podem decidir res. I la proposta és acostar la gestió a la ciutadania i fer com una corresponsabilitat col·lectiva, i no estem parlant només de descentralitzar les gestions administratives del centre, sinó de passar gestió decisiva. Hi ha temes històrics que tenen a veure amb tot el que hem estat parlant ara, però també amb els equipaments esportius, el tema de l'espai jove, que avui ara no repetiré, ho tenim tots en el document, però que estan encallats i que nosaltres estem trobant en un frontó que no evoluciona això. No? Aquí, tots aquests temes s'han treballat. S'han treballat al Consell de Barri. La manera de treballar al Consell de Barri ha canviat molt els darrers anys, com us he dit, ha sigut molt més propositiva i no tant de confrontació, i en canvi això no... I aquí no passa, no passa res. Però això no ha canviat la relació amb l'Ajuntament, o sigui, no hi ha hagut proposició també per part de l'Ajuntament, o sigui, ens hem encallat a moltíssimes coses, no? Llavors el que veiem és que l'actual model de Consell de Barri no és un model útil, se'ns queda curt, volem una mica més. Llavors aquí es va començar a treballar amb la idea de la MD, que també aquí hi ha històrics de la floresta que ja hi havien treballat fa molts anys, o sigui, no és una història nova, és una història recuperada. I llavors, deixem molt clar, per aquí ja sabem que la llei actual no permet fer entitats municipals descentralitzades. O sigui, no venim a reclamar entitat municipal descentralitzada perquè la llei no ho permet. Què permet la llei? La llei permet fer entitats municipals desconcentrades. Què vol dir això? No està ben definit, el que està molt ben definit és que les diferències principals és que no tenen personalitat jurídica i que no poden gestionar pressupost de manera directa.
Són les dues coses importants que les diferencien d'una EMD, que seria la que en principi teníem present. Tot i aquesta limitació, l'objectiu continua sent augmentar la capacitat de decisió de veïnes i veïns. I sabem que la gestionar un pressupost doncs no seria la condició indispensable per començar, sinó que seria potser un objectiu, però la capacitat de decidir seria important. L'1 de desembre, molts de vosaltres també hi éreu, es va fer ja aquí un debat on van venir membres d'altres entitats municipals descentralitzades. Vam estar-ne parlant, van exposar les seves realitats, com havien evolucionat. I molta gent aquí a la Floresta li va ressonar molt l'exemple de l'Estartit, que pertany a Torroella i s'ha convertit en la EMD de Torroella, de Montgrí. I què vam fer aquí? Doncs es van constituir com a Consell del Poble. Un Consell del Poble amb unes competències mínimes que van anar evolucionant fins a esdevenir EMD. Amb un Consell del Poble, amb unes figures que doncs hi havia una presidència, una vicepresidència, etc., i que treballaven juntament amb l'Ajuntament, però reconeixent-se com a ens a la mateixa alçada i que podien parlar de tots els temes d'igual a igual. Això seria interessant i la constitució d'aquest nou ens, per això, sempre hauria de ser sense perdre, evidentment, doncs, qualitat en la prestació dels serveis que es tenen fins ara i, evidentment, sabem que es poden comptar amb els recursos suficients per entomar el que se'ns pugui traspassar. Quines serien aquestes competències? N'hi hauria múltiples, però evidentment això s'hauria de decidir entre veïnat i ajuntament, és una cosa que s'hauria d'assumir, però que sabem que tenim ja unes comissions de treball on s'està treballant i que podrien ser la via de començar a pensar en aquestes competències. Per tant, potser un Consell del Poble podria ser una bona base de partida i treballar per aquí. Aquest és el nostre plantejament, el que s'ha estat treballant des de la plataforma. Això és el que us hem donat com a punt de partida i el que us demanem que ens digueu què us sembla i quin és el vostre model per la model de barris, model específic per la Floresta. I com us he dit, farem això. Tindran cadascun 10 minuts i després farem torn obert de paraules. No sé si voleu un ordre, ho fem així i sí, doncs comença en Joan Requesens de Primàries per Sant Cugat. Moltes gràcies, bona tarda. Sense entrar, perquè has dit que et tiraries el coll. Per què no ens podem organitzar, per què no podem organitzar el territori com ens sembli millor i per què no es pot constituir, no es pot demanar un INR, per tant això ho deixem al parcadet. Només a fer una reflexió, jo entenc que el primer que té el cap és, amb 4 anys d'experiència, això és estructural i és conjuntural. La decisió d'anar més enllà no té remei l'actual model. Entenc que pel que heu discutit i pel que es veu, l'actual model doncs no té més recorregut. I lligant-ho amb el que has anat dient i amb els models que tu has anat dient, jo no sé si està massa clar que a banda de l'EMD, que és veritat, que és l'única possibilitat per sota el municipi que té personalitat jurídica, sí que hi ha altres casos que sí que gestionen recursos. El que passa que els models i la falta de claredat amb la definició d'aquests nivells d'administració són tan diversos que evidentment no té res a veure el Consell de Poble de Llerona amb canviants. No té res a veure, però no té res a veure a Ulldecona, que tenen alcaldes de barri triat pels veïns, em sembla que és 2 mesos després de les eleccions, amb altres situacions, com els que hi ha la mateixa oriental, sobretot. Per tant, jo crec que definir quin és el model que es vol arribar abans o com a pas previ i tenir clar, si és que ho tenim clar i si és que la majoria de les coses ho té clar, com a pas previ a assolir una entitat municipal descentralitzada, és el que hi estigui més pròxim. Si és el que hi estigui més pròxim, ja dic, malauradament, perquè la diversitat és brutal, a Catalunya tenim models per donar i per vendre. I per tant sí que en podíem trobar, com deia, que trien que fan eleccions 2 mesos després i trien una mena d'alcalde de barri i 2 mesos després de les eleccions municipals
que després els vocals s'anomenen de la mateixa manera que s'anomenen a l'MD, que és la Casa Cabrianes. O sigui, que fórmules al Consell de Garona es tria d'una altra manera. Si te vas a la Vall d'Aran o te'n vas al Pallars, allà el funcionament és diferent, perquè les teves habilitats són més peculiars. Però ara hauríem de definir això. El segon element, si l'objectiu és aquest, i aquí tothom hi estigués d'acord, per nosaltres, a veure, votar no és un inconvenient, sinó que és una necessitat i un dret. I per tant, s'hauria de poder votar tot. Per tant, el que vulguin els veïns de la Floresta és el que l'administració ha de donar resposta. Però per saber si és possible o no, el primer, i crec que es pot actuar en paral·lel, és a veure, entitats municipals descentralitzades, crec que en els darrers anys seran impedit dos o tres, i era per motius d'insuficiència econòmica. Per tant, el que s'hauria de mirar és, senyors de l'Ajuntament, com estava el Francesc de la Floresta, és possible, és viable econòmicament o no és viable. Si és viable, llavors parlem-ne. Si no és viable, quines solucions hi ha? I després, evidentment, el que deia abans, el camí que es fa en paral·lel mentre actues per aquesta via, mentre no siguem capaços d'organitzar-nos, territorialment, com ens sembli millor. I això és el que s'ha de fer, i heu fet molta feina, però queda, entenc, encara queda molta per fer, perquè jo no sé si l'extensió en el temps, això anirà enfortint. Amb alguns dels documents que heu fet, parlava de l'extensió de la Floresta, que hi és. Jo fa uns quants anys que n'hi hagués encara ajuda, i em sembla que no s'apaga mai. I per tant, aquest sentiment, les condicions històriques, la voluntat de la gent, són elements que són fonamentals per poder tirar endavant una organització territorial diferent. I això, des del grup, és el que heu de fer. Buscar canals de participació, però no només de participació, sinó de decisió, no ha de ser un inconvenient per ningú. No ha de ser un inconvenient per ningú. Escoltar a la gent i que la majoria es manifesti, no ha de ser un inconvenient per ningú, al contrari. I buscar la millor manera per solucionar els problemes des de la proximitat, no ha de ser un problema per ningú, al contrari. Per tant, amb aquest objectiu i amb aquest recorregut, jo primer buscaria quin és, si l'actual model s'entén escoltat, quin és el millor. Hi ha experiències i fórmules diverses. Si l'objectiu és assolir un MD, mirar en paral·lel la possibilitat de si és viable o no. I torno a dir, els dos únics o tres casos que s'han denegat ha sigut per motius d'insuficiència financer, per exemple. I un cop actuant en paral·lel aquí i amb l'esperança que no triguem massa en poder-nos organitzar com vulguem, doncs llavors decidir el que cregueu més. Però, quan Mira, fantàstic. Moltíssimes gràcies. Passo de seguida, m'havia deixat dues coses. Com veieu, estem enregistrant el debat. Ho penjarem a la web perquè després tothom ho pugui, com que no hi és tothom, que després tothom ho pugui veure, però advertim-vos que queda tot gravat, el que digueu. D'acord? I després, una coseta que m'he deixat de dir abans. Una de les coses que va quedar molt clara a la jornada del desembre, amb les altres MDs, suposo que ho recordeu tots vosaltres, és que tot es basava en la voluntat política. Com que no hi havia un model clar ni definit, tot es basava en la voluntat política. Per això també us volíem demanar el que tu has dit, que eren les voluntats polítiques que podíeu posar sota la taula. Ara sí, la Núria Girà. Ha quedat claríssima. Jo t'ho aguantava, eh? Sí. Si ho aconsegueixo. Perquè gesticulo molt. Molt bé. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos. És un plaer ser a la Floresta, com cada tres mesos. I cada menys, de fet. És un plaer tenir aquest debat en aquests termes i a més quan estem elaborant els programes electorals, per tant no és en absolut baladí, es diu molt, no? Està molt trillat això, però no és en absolut baladí per pels actors, les candidatures, els partits que pretenem presentar projectes que s'ajustin amb els anhels i les voluntats dels veïns, no? Ho dic perquè a vegades uns pressuposa, però mai li és tan fàcil, com en el cas de la Floresta, captar les voluntats, les necessitats, i això és perquè el barri està organitzat, no? Amb la seva pluralitat, amb la seva diferència, amb la seva diversitat,
Però el barri és molt conscient de les necessitats que té, de les carències que té i de les potencialitats que té. I això ho dic perquè ho he viscut en primera persona i penso que el primer que s'ha de fer és donar gràcies, no? Fins i tot a vegades de la vehemència en què ho demana, perquè aquesta atenció és necessària i perquè és l'únic que ajuda a avançar, no? I jo m'he recordat una mica el com crec que hem arribat fins aquí, sense fer campanya, però posant fets objectius que per mi són els que m'interessen, no? Els que crec que són els que fan arribar fins aquí i els que fan plantejar, doncs, el projecte del que avui parleu i el que seguirem parlant, jo crec, molt de temps, no? Per mi, la primera premissa, i amb la que una força com una... Primer ja dic que som CUP Procés Constituent, que ho deixo d'abans, sí. No, CUP Procés Constituent. Una força com la nostra, que es pretén transformadora, és el primer que palpa, és el primer que ha comentat la Sílvia, que és els límits de les pròpies institucions, no? Les institucions tenen límits, alguns crec que molt digerits, molt autoimposats, d'altres imposats des de fora. Els consells de barri miren els ajuntaments miren la Generalitat mira l'Estat i l'Estat mira la Unió Europea en moltes qüestions, no? I per tant jo crec que estem en un context de manca de sobirania real, no? I llavors quan parlem de participació, que segurament ha sigut un concepte que s'ha trillat molt i massa, a vegades ens costa molt aquest concepte materialitzar-lo i aterrar-lo i què vol dir, i llavors quan els veïns se'l creuen, què vol dir participació, ens trobem que ens falten eines en molts casos, no? Alguns d'aquests límits, com dic, doncs encorseten moltíssim, límits de dèficit, topalls d'inversió, fins i tot la Constitució espanyola, que ens la trobem, i o altres tipus de reglaments que ens els trobem i que ens impossibiliten coses molt senzilles, com per exemple votar per la baixa de maternitat, no? Coses així que ens trobem als ajuntaments. Llavors, jo crec que la qüestió interessant és tu què fas amb aquests límits, no? Com els prioritzes i què poses a la balança cada vegada que t'enfrontes a un d'aquests límits. Tu els límits els pots digerir, els pots anar assumint i pots anar-te movent només en un marc que et constreny i que et limita, o pots intentar imaginar, a transformar, fins i tot arriscar-te a com traspasses aquests límits. Algunes vegades serà desobeint, algunes vegades serà empenyent per canviar la norma i algunes vegades doncs, serà sent propositius, no? En aquest sentit, crec que la Floresta està sent inèditament propositiva, o sigui, tenim un barri organitzat o moltíssima gent d'aquest barri organitzat per moure aquests límits, no? I això crec que en si és positiu, no? Jo també, amb l'experiència de la presidència del Consell de Barri, constato els límits que explicava la Sílvia, que es llegeixen al document i que es ressonen amargament en molts consells de barri, no? Penso que és bo assenyalar els motius, perquè també expliquen una mica, o els motius que jo penso, no? que intueixo, que porten aquesta frustració, no? Un cop explicat, diguéssim, l'empoderament aquest que vosaltres coneixeu molt millor que no pas nosaltres, hi ha tota aquesta sèrie de murs que alguns s'expliquen, diguéssim, per qüestions purament legals, altres per la pròpia forma de l'administració i altres per voluntat política, efectivament, o per tradició política més aviat, no? La primera és la no assumpció de les premisses del que vol dir participació, jo penso. La participació requereix de contradiccions, requereix d'acompanyament, requereix de creure-se-la. No pots titular només que tens un departament, participació, i no fer-la extensible al conjunt de l'administració. Has de fer pedagogia amb el conjunt de l'Ajuntament i, per tant, explicar que si tu proposes participació, has d'estar disposat a rebre del que aquesta participació en surt, no? Jo penso que no s'ha donat el valor que tenia a que la gent participi d'una forma activa com a subjectes de les seves polítiques. Per què? Perquè això no és només un titular bonic, no és només ai mira quina, no? Quin progrés estem fent com a societat, que la gent ja no només vol ser espectador de la política sinó que vol participar. És que té elements positius en molts altres termes, abarateix moltes coses a nivell d'administració. No hi ha ningú que conegui millor els problemes que els propis veïns. Fa ser molt més eficient a l'administració, per tant, l'administració ha de repensar-se i no créixer contra el veí, sinó créixer conjuntament amb el veí, col·laborant, afrontant fins i tot les contradiccions, aquests marcs que dèiem que ens constrenyeixen, intentant superar-los conjuntament. No pot ser que uns siguin els guardians de la norma i els altres siguin els únics que vulguin intentar progressar, no? Perquè aquesta és una molt mala recepta i penso que la tradició política de moltes administracions doncs, ha sigut aquesta i també l'hem trobat en alguns casos a l'Ajuntament. Jo penso que un dels pilars fonamentals d'aquests topalls que ens hem trobat ha sigut que hi ha hagut algunes àrees en què, que històricament afecten i moltíssim el dia a dia dels veïns, en què la participació no s'ha trobat l'encaix.
per exemple, en qüestions de mobilitat, que és un element bàsic, democràtic, en què la gent, no? com la gent es mou, de quina manera, quina capacitat té de moure's, no? I que afecta tantíssima gent, ha sigut molt difícil una participació en què s'escoltés el veïnatge. Per exemple, en qüestions d'urbanisme, no? Quin tipus de... com de democràtic és l'espai, el terreny que tenim i com els veïns el pensem, les places, el fet de que no puguis passar en un carrer i lo difícil que és avançar, no? Per la legislació però per la lentitud de la pròpia administració. I després doncs, els serveis urbans, no? Les brosses, l'instal·lació, no? Com està el manteniment dels carrers. Crec que són àrees, per exemple, que no han assumit la participació com, per exemple, ha sigut capaç d'assumir-la a cultura o a altres espais. No? I en aquest això diria que hi ha un decalatge molt important. En relació a la proposta que vosaltres feu, jo m'atreveixo a dir que subscric totes les voluntats que hi ha escrites, amb algunes aportacions del nostre grup, si voleu. La premissa principal és que tenir un horitzó de millora és el millor camí, diguéssim, per avançar, i això pot sonar potser molt a titular, però crec que és molt especial no quedar-se només en la queixa, sinó passar de la protesta a la proposta. Jo crec que en aquest sentit, que hi hagi una proposta d'autogovern i de participació i de millora en les sobiranies del barri no pot ser més que positiu. Crec que té potencialitats i té febleses que tenen molta relació amb la voluntat política de qui tingui al final l'última paraula. No? El fet de no tenir personalitat jurídica i el fet de no tenir pressupost no és menor. No és una qüestió menor i això no se'ns escapa, tant de bo la proposta tingués una capacitat, diguéssim, més àmplia, però en tot cas, i segurament, tindrà molt a veure amb que els teus interlocutors que tinguin la personalitat jurídica i que tinguin el pressupost tinguin aquesta voluntat política de la participació, creure-se-la fins a les últimes conseqüències. No? Jo potser el meu programa no portava no sé quina qüestió, però és un clam en aquest veïnatge, no? És igual la floresta o el que sigui, que això és una necessitat imperiosa més que la que jo em pensava. Doncs jo haig de retrocedir, haig de ser coherent, haig d'afrontar aquesta contradicció i ho haig d'assumir com una realitat. No? I això és fer cas de la participació, és autoesmenar-se i ser autocrític en el moment que faci falta. El dret a decidir com és fonamental. La nostra força és una força autodeterminista, nosaltres creiem en la democràcia i per tant amb totes les seves excepcions i excepcions i per tant allò que els veïns de la floresta considerin que és necessari pel seu veïnatge, comunitat i cohesió, nosaltres hi serem no cap davant, serem al costat. I en aquest sentit, vosaltres ens proposàveu, assumiu o no les propostes, nosaltres assumim que us escoltarem fins al final en les vostres propostes i espero que això es pugui cristal·litzar en un acte referendari, no? Com proposava en una consulta que a més ho tenim estipulat en el reglament de participació. M'estic enredant molt, potser? Massa, no? Vale. Queda un minut. És la perspectiva necessària que nosaltres plantegem com a grup de hem de pensar que aquesta negociació, tant de bo nosaltres estiguem a l'altra banda quan s'hagi fet aquesta negociació, ha de tenir plantejaments equitatius amb la resta de la ciutat. És a dir, s'ha de fer en termes de justícia. I en termes de justícia vol dir tenir en compte paràmetres més enllà des de la democràcia participativa, que crec que són interessants i necessaris, però també s'ha de tenir doncs, necessitats socials, endarreriments en inversions, moltes qüestions que aquí doncs, també coneixeu i que bueno, hi ha barris que tenen unes capacitats socioeconòmiques i unes necessitats cobertes, n'hi ha d'altres que en tenen nosaltres i per tant quan fas el repartiment d'aquests recursos, al final són la cristal·lització de les voluntats, és quan has de tenir en compte totes aquestes coses. Jo penso que també és honest i és just no dir sí a tot, no? Perquè això també és una política que l'hem vist molt, que és el sí a tot i després el no a res, sinó dir, mira, nosaltres ens movem en aquests paràmetres, creiem que s'ha de negociar i que s'ha de poder parlar en terme i en funció d'aquestes qüestions, però en tot cas la voluntat i el dret a decidir per nosaltres és un pilar. Ara sí que sí, val, doncs després ja m'ho guardo pel debat. Vale. La Mireia Ingla, d'Esquerra Republicana. Bé, bona tarda a tothom i moltes gràcies. Jo també vull felicitar la iniciativa. És fonamental que tinguem l'oportunitat d'explicar-nos i que tinguem l'oportunitat d'explicar-nos en el territori, perquè precisament una de les coses de les que es queixa bona part del territori és que no venim al territori a explicar les propostes pel territori, sinó que ens quedem allà al centre de la ciutat i des d'allà doncs anem explicant el que volem fer, però sense tenir aquesta capacitat de connectar amb la gent, en aquest cas de la floresta. Aquest matí llegia una entrevista al Tot Sant Cugat de l'Òscar Costa, que jo diria que no és aquí, no?
No, és que l'estava intentant buscar, però de l'Òscar Costa, que és membre de la comissió del centenari, i que per això li vam fer l'entrevista, perquè aquest any diguéssiu que sou més protagonistes que mai pel vostre centenari del barri, i deia que el barri de la... no deia res que no sabéssim, però deia que el barri de la Floresta sempre s'ha caracteritzat per un barri amb mobilització veïnal, no? Deia, la mobilització veïnal va fer néixer, va crear aquest barri, i les persones que venen a viure en aquest barri són conscients perfectament de que en aquest barri hi ha mobilització veïnal, és a dir, que estan preparades també per incorporar-se en aquesta mobilització veïnal. I quan parlem de mobilització parlem de maneres de fer d'inconformistes, gairebé revolucionàries, però que en realitat això, quan parlem de mobilitzacions, ens referim a compromís i responsabilitat amb l'entorn i amb les persones, que és el que feu la majoria de la gent que viviu aquí a la Floresta, com a mínim ho entenem així, el concepte de mobilització. No? Deia la Sílvia que el model del Consell de Barri se us havia quedat curt, no? I de fet la Núria, amb el seu coneixement com a presidenta del Consell de Barri, ha explicat molt clarament cosetes amb les que, ostres, per què se'ns queda curt, no? el model del Consell de Barri. Per tant, això vol dir que hem d'anar cap a un altre model, que també ara ja tenim limitat perquè no pot arribar a ser una EMD, com ja ha explicat la Sílvia, i com que ja heu tingut oportunitat vosaltres de conèixer, perquè heu fet també algun debat en aquest sentit amb gent que us ha explicat experiències i experts en temes d'EMDs. No? Clar, no podem entrar, per tant, en un debat nominalista de si som una EMD o som un consell del poble, o ens podem anomenar com vulguem. L'important és cap a on volem anar, per fer què. I la manera o la denominació o el marc, fins i tot competencial, ha de ser l'eina per arribar aquí. Hem de tenir clar els objectius. I crec que aquests objectius són els que hem de fer conjuntament amb totes i tots vosaltres per evitar fer allò que sovint es fa en política, de des de la poltrona anar donant opinions i anar fent propostes sobre un territori, sobre un altre, sobre un sector que a vegades no coneixem de primera mà. I és en aquest sentit que aquesta evolució, aquesta eina per aconseguir anar més enllà, és evident que és per una raó, i és perquè hi ha un dèficit històric propi de tots els territoris que són perifèrics en un nucli urbà, com és el cas de la Floresta, però potser també podríem extrapolar-ho a les Planes amb una component de mobilització veïnal diferent, però que també hi és, que a vegades és com molt d'envejar, no? Aquesta capacitat dels veïns i veïnes de reclamar els seus drets, perquè al final això el que fa, o com a mínim el nostre projecte polític, això ho valora positivament. És una manera d'ajudar-nos als que pretenem prendre decisions, perquè nosaltres, igual com ara deia la Núria, també volem estar a l'altra banda en breu, i això doncs és una ajuda. Nosaltres sempre ho veiem com una ajuda. No és, ostres, que els veïns i les veïnes de la Floresta tot el dia estan demanant, tot el dia estan pidulant. No, és que això és el que heu de fer, perquè això en definitiva ens ajuda a nosaltres. Però a mi m'agradaria concretar una miqueta més, perquè com que se'ns ha demanat propostes, no? Anar una mica més enllà del debat, que també és molt interessant, i subscric moltíssimes de les coses dels companys i de la companya que m'ha precedit. No? Per tant, nosaltres com a projecte polític que fem? En primer lloc, una cosa que és una evidència, reconèixer l'abandonament del barri, no? En general, després entrarem en detalls, però en general, i aquest sentiment que teniu, que us l'heu ben guanyat, no? de tenir la sensació d'abandonament. Un compromís per superar el que ara dèiem, la Núria parlava de fer justícia, que en definitiva el que vol dir és superar el dèficit històric d'equipaments, de manteniment, d'inversions, de serveis. No sé si hem de fer buscar aquestes balances que abans deia el Joan, no sé fins a quin punt les podríem aconseguir, però podria ser una manera. En tot cas, hem de resoldre i superar aquest dèficit històric. Després, nosaltres també, en base a la capacitat aquesta de decisió, que també reclamàvem al començament, i no cal dir-ho, no? Que nosaltres defensem la capacitat de decisió, i no només la defensem, sinó que és fonamental per una societat i, per tant, també per un barri, aquest dret a decidir, aquest dret tan preuat, aquest dret tan menys tingut i, si se'm permet, aquest dret tan reprimit
doncs, aquesta capacitat de decisió per impulsar aquest debat, no?, amb tots els veïns i les veïnes per incrementar aquest sostre competencial del Consell de Barri o del que li vulguem anomenar. Eh? Ja hem dit abans que no ens perdrem amb com l'anomenarem. I en aquest sentit també defensar que la gent decideixi, perquè certament, i amb això també la Núria hi ha insistit molt, és molt fàcil dir que la gent participi, el difícil és atendre el resultat d'aquesta participació, no? Perquè la participació és un camí d'anada i de tornada, perquè si no ens omplim la boca certament parlant-ne, però després no recollim el fruit d'aquesta participació i per tant la participació no ha servit de res, més val no marejar els veïns i les veïnes a participar en 50.000 coses alhora si al final aquestes coses acaben en res. I en aquest sentit nosaltres apostem pel principi de subsidiarietat o el que vindria a ser per una administració de proximitat. Una administració que sigui propera a la ciutadania per tal de que si t'hi acostes el màxim possible a la gent és la millor manera de conèixer aquestes necessitats de la gent. Per tant, hem d'incrementar les competències d'aquest Consell de Barri o com li vulguem dir, a partir, nosaltres és el que proposem, d'una reforma, en profunditat de l'actual reglament que tenim o si no hi ha directament un nou reglament de funcionament de barris, un reglament de descentralització, amb tot el que això implica. Això és una feina que a més proposem perquè no podria ser d'una altra manera, que s'ha de fer a partir del 26 de maig de consens, perquè això és una cosa que ha de prevaldre i ha de quedar aclarida i ha de quedar fixada de manera que poden canviar els governs, però això ha de quedar molt clar. Aquest reglament de descentralització que l'hem de consensuar, per tant, requereix una feina i un temps. Aquest reglament de descentralització pot preveure un regidor de descentralització i aquest regidor de descentralització ha d'incloure també diferents regidors que estiguin en el territori per fer aquesta administració de proximitat. Per tant, recuperar aquesta figura del regidor de descentralització és fonamental. Aquest reglament pot ser asimètric, no cal que tots els consells de barri o tots els barris afectin per igual, però mentrestant estem construint, estem elaborant aquest reglament, que insisteixo, ha de ser un consens polític perquè sigui real i aplicable i eficient, doncs iniciar un procés de consulta, a partir d'una consulta popular, una comissió mixta, diem-li com vulguem, no?, per saber cap on volem caminar plegats. I a mi m'agrada aquesta expressió que també ha utilitzat la Sílvia, d'anar pas a pas, de no voler-ho ara fer tot de cop perquè no sabem exactament, o sigui, sabem on volem arribar però no sabem com hi podem arribar. Per tant, és important tenir un objectiu, que és aquesta augment del sostre competencial, però fem-ho de forma conjunta i fem-ho pas a pas. I això, en definitiva, ho volem fer per aquest dèficit que explicàvem, amb equipaments, perquè hem de resoldre urbanitzar eixos centrals d'aquest barri que n'estan pendents, perquè hem de resoldre la inexistència del camí escolar, perquè hem de resoldre tot aquell manteniment que està empantaganat des de fa molt de temps, que he de dir-vos que no és un problema propi només de la Floresta, això passa a tot Sant Cugat, és una de les primeres reclamacions que ens fa la ciutadania, no hi ha manteniment, no sabem quan s'arreglaran les coses, cau un pal de llum i allò està ja in eternum i ningú ens diu quan l'hem de resoldre, per tant hem de fer un pla calendaritzat de millora, de manteniment, on els veïns i les veïnes sàpiguin a cada moment què anirem resolent, perquè si deixes els problemes enquistats després ja no hi ha manera de resoldre's. No hi ha manera de resoldre's, per tant, en aquest sentit, hem d'augmentar el sostre competencial, hem de fer aquest reglament, hem de fer aquesta comissió mixta i una consulta per aquesta capacitat de decidir què dèiem, però per anar a una realitat que ja existeix en aquests moments i que no cal tot això que he dit per ser-ne conscients, que és el dèficit d'equipaments, no seguiment d'obres que s'han començat i quedarien pantaganades, i aquest pla de millora, de manteniment, de seguiment calendaritzat perquè els veïns i les veïnes pugueu veure que hi ha un ajuntament que pensa en tots i cadascun dels ciutadans que viuen a Sant Cugat i que la Floresta i que altres barris, però aquest, no sou ciutadans de segona, sinó que sou també la nostra prioritat. Gràcies. Molt bé, doncs passem la paraula a en José Gallardo del PSC. Molt bé, moltes gràcies.
enllançarem coses que ja han dit els meus companys i companyes, és evident, quan ja han parlat uns quants hi haurà coses que es repeteixen, però crec que això també és positiu pel que dèiem, no? Aquesta voluntat política de resoldre i d'alguna manera respondre a les demandes que fa la ciutadania, en aquest cas els veïns i veïnes de la Floresta, doncs apunta cap a aquesta direcció, no? D'alguna manera aproximar o fer més pròxima a que és l'Ajuntament i les institucions al territori i no que la gent vegi llunyana les decisions que aquests prenen, no? Per part seva, una cosa diem eurocèntrica, quan parlem d'Europa d'alguna manera a la ciutat passa el mateix, ens sentem al centre de la ciutat i a vegades ens oblidem de la resta del territori, ho dic per experiència perquè també soc d'algun barri o d'algun districte de Sant Cugat, com és el Sant Francesc Monestir, que d'alguna manera també alguna vegada hem patit d'alguna manera aquesta falta de que se'ns escolti o aquesta manera de participar i que a vegades no es portin a terme el que estem defensant, no? Primer de tot, volia fer bàsicament el posicionament, evidentment no parlo amb la persona, parlo del posicionament del Partit Socialista aquí a Sant Cugat, i volia col·locar el focus, com també s'ha dit, en que no és un problema només de la Floresta, crec que, si no recordo malament, ho ha dit la Mireia, és un problema que afecta a tot el conjunt de la ciutat, per tant no és un problema estrictament d'aquí, i per tant hi ha més barris i districtes de la nostra ciutat que tenen aquest mateix problema. I per tant creiem que per resoldre aquest problema, com bé dieu vosaltres o plantegeu en el document que ens heu aportat, creiem que hem de repensar el Consell de Barris. I també repeteixo, no entrarem en un debat del nom que li posem, si és un Consell de Poble, si és un Consell de Districtes, com ho defensaríem nosaltres, el nom és el de menys, el que importa és el que hi ha de fons en el vostre document i que en el fons del vostre document estem completament d'acord i estem i, bueno, i acceptem tot el que surt en aquest sentit, però d'alguna manera creiem que els districtes, els barris, han de potenciar sobretot la participació i per tant han de tenir poder executiu, és important, creiem que ha de tenir aquest poder executiu i per tant hem d'apostar per aquesta descentralització que ajudi, com dieu al vostre document, a la vostra plataforma, que aposti per la corresponsabilitat col·lectiva, o sigui, escoltant el que diuen els veïns amb corresponsabilitat amb el que han de fer les institucions municipals en aquest cas. I per tant, com he dit, defensem el fons que defensa el document i d'alguna manera això facilita, evidentment, posar-nos d'acord en com dur a terme o la manera d'estructurar per acabar d'implementar què és el que importa realment, o implementar el que esteu demandant i el que esteu demanant, no? Per tant, d'alguna manera ens esteu empujant a la resta de forces en què ens posem d'acord per donar solució al que vosaltres esteu demandant al vostre territori. Per tant, aquell Consell de Districte, que dic, no vull entrar en el nom, Consell de Districte, Consell de Poble, m'és igual, si voleu dir Consell de Poble, hauria de tenir un poder executiu i, per tant, ha de tenir competències. Competències necessàries per gestionar aquells serveis que vosaltres dieu en el vostre document que s'estan treballant al Consell de Barri, com és la seguretat, equipaments públics, manteniment, transport, tots aquells serveis que d'alguna manera la Floresta necessita o d'alguna manera ser un espai més dispers que el que és el centre de la ciutat, doncs encara necessita més inversió, més estudi, d'alguna manera que s'entenguin millor les vostres demandes. Per tant, creiem que sí que necessita una dotació pressupostària, per tant no només que podeu decidir vosaltres, sinó que estigui dotat o que al darrere hi hagi una dotació pressupostària per poder dur a terme que vosaltres o els veïns esteu d'alguna manera demandant. Per tant, vincular el que es decideix amb una realitat, que és que es pugui dur a terme, perquè podem decidir fer coses, però si darrere no hi ha una dotació pressupostària, moltes vegades, com passa amb els Consells de Barri, això queda sense fer i sense, el que ha dit ella, sense fer res polític, però en el cas de Mireia, bueno, en el cas de Ferran o de la Núria, es veuen en el cas, són presidents de dos Consells de Barris, que en nostre el govern moltes de les propostes i la feina que fan, que s'ha de reconèixer, moltes vegades aquelles decisions que fan, i en el cas de la Floresta és evident, moltes vegades, i en el cas del centre és també, no es poden dur a terme. Per què? Perquè els responsables d'aquell Consell de Barri no són de govern. I per tant, aquestes demandes que feu vosaltres es queden d'alguna manera i que hi ha aquella impotència de que moltes vegades no es poden d'alguna manera resoldre. Per tant, perquè tingui una dotació pressupostària, evidentment s'ha de fer un pressupost territorialitzat. És a dir, saber quines despeses i quins ingressos té cadascun d'aquests districtes. I amb això no vull dir que es trenqui la solidaritat municipal. Evidentment no direm perquè potser la Floresta, al ser un barri més dispers, que segurament a la recollida d'escombraries per quilòmetres de carreteres té més despesa, evidentment haurem de dir que posin els impostos a la Floresta. Això és evident, no ho vull dir. Però hem de saber
quins ingressos té cada territori, amb quins diners compta el municipi per poder d'alguna manera després realitzar el que s'està demandant. Per tant, tenir clar quins ingressos tenim, quins diners comptem i quines coses es poden fer. Per tant, sí que creiem que s'ha de fer d'alguna manera, suposo que anàvem al tema de les balances fiscals, anàvem més o menys per aquí, d'alguna manera fer un pressupost territorialitzat. Bec aigua, un momentet. Per tant, per dur a terme això, és evident que necessitem que el Consell de Districtes sigui vinculant. És importantíssim, i perquè sigui vinculant ha d'haver una elecció d'un regidor de districte. Que això surt en allò que demaneu vosaltres, que és l'entitat municipal desconcentrada, en el punt 64.2 surt aquest fet, no? De la creació d'un regidor president. Amb la qual cosa sí que és veritat que legalment sí que us recull la possibilitat d'alguna manera de crear aquest òrgan que sigui realment vinculant i que les coses d'alguna manera es puguin dur a terme. Per tant, repeteixo, el problema no és únicament de la Floresta, hi ha molts altres barris dels districtes i les ciutats en el qual la problemàtica no ho resol els consells de barri, no és un problema únicament de la Floresta, per tant hem de veure una solució global en el qual vosaltres us agraeixo que realment jo que vaig a altres consells de barris i veig la participació, que hi hagi tanta gent com hi ha aquí, que empenyeu una miqueta, que ens moguem i que d'alguna manera sigui la societat civil que d'alguna manera digui que les coses no s'estan fent del tot bé. No? Per tant, com he dit abans, aquests consells de barri avui dia no aglutinen o d'alguna manera no representen la problemàtica de tots els districtes, perquè d'alguna manera, com el centre és, el que passa és que ajunten barris que no tenen problemàtiques similars. A casa de la Floresta sí que teniu d'alguna manera aquesta cohesió, aquesta problemàtica general, però hi ha barris com consells de barri com Vuitpalleres, Vallfavà i el barri del Monestir, Sant Francesc, que aquests barris entre si no tenen cap tipus de relació des del punt de vista de la seva problemàtica i estan dins del mateix consell de barri. Per tant, aquí vull recalcar que la Floresta, evidentment, té aquests problemes, però que la solució ha de ser global, perquè hi ha altres barris, evidentment, que tenen aquest mateix problema. I per tant, no només defensem el que esteu fent vosaltres aquí avui dia, ara mateix, sinó que també creiem que s'han de fer o crear nous districtes perquè la ciutat funcioni molt millor, com el districte potser de Can Mates o el districte de Vuitpalleres. I per tant, sobretot i com a conclusió, reforçar que estem molt d'acord amb el fons que esteu demandant vosaltres, que l'objectiu o la solució és que els diferents grups polítics ens posem d'acord, però l'important no som els partits polítics, sinó som la societat civil que ho empenya i ho de fer que nosaltres d'alguna manera us escoltem i que duem a terme a que esteu demandant. I per tant, això només es fa amb creant participació i vies que d'alguna manera us donin a vosaltres la possibilitat de queixar-vos, al bon sentit de la paraula, i que aquestes queixes realment no es quedin en una reunió com fins ara, sinó que realment es puguin materialitzar. I jo no m'allargaré massa més perquè si no em repeteixo i tampoc té massa sentit. Moltes gràcies. Doncs ara passem la paraula a l'Aina Balada, de Sant Cugat en Comú. Sí. Ara no sé què fer. No, deixo així, Espera, es pot obrir sí. Això, Aina. Espera, si ho obres així... Ja estic mirant la... No toco res. No se'n vol. Així. Exacte, entra en ell. Va, se'm sent? Sí. Val, doncs gràcies per haver-nos convidat també a vosaltres a Sant Cugat en Comú i bé, jo crec que està molt clar perquè estem avui aquí, hi ha una crisi de representació a tot el municipi de Sant Cugat molt evident, és a dir, hi ha una llunyania entre els veïns i les veïnes, no només de la Floresta, sinó de tot Sant Cugat envers l'Ajuntament, perquè no només per una qüestió de mala gestió administrativa i centralització administrativa, sinó també per una voluntat política i una política que dura més de 30 anys. Aleshores, nosaltres podem estar parlant ara de MDS i de centralització, però no podem parlar de centralització, de descentralitzar l'administració ni de MDS si no parlem de que hi ha d'haver realment una voluntat per part dels partits polítics de que efectivament funcioni aquesta centralització i que efectivament funcioni la participació dels veïns i les veïnes. De moment tenim estructures de participació clàssiques, com són els consells de barri, i què passa? Que els veïns treballen, aporten idees i al final queden en l'oblit, en molts casos. I això què porta? A frustració.
hem d'apostar per un model de municipalisme transformador. Hem de canviar aquest model perquè si no, per molt que estiguem parlant aquí de consells de barri, d'AMDs o del que sigui, no funcionarà. Hem d'apostar per un municipalisme que aposti per la gent. I no només que aposti la, i per apostar per la gent i que el centre sigui la gent, òbviament hi ha d'haver una descentralització d'aquest govern. Perquè hem de fer municipalisme de proximitat, veïnal. Sobre l'AMD, bueno, ja heu dit que no es pot fer, que no és legal, etc. A mi m'agradaria també fer unes quantes reflexions. Per exemple, aquest autogovern que nosaltres... Tengo problemes con el micro. Así? Vale. Aquest municipal, bueno, aquest autogovern que es demana, i que en Quatre en Comú estem d'acord, ha de ser bàsicament limitat territorialment, és a dir, bueno, faig preguntes obertes que potser serveixen també per al debat. Ha de ser només de la Floresta, del barri de la Floresta, o també podem incloure en aquest autogovern territoris de pròxims veïns nostres que també tinguin les mateixes necessitats. Per exemple, la colònia de Montserrat, les Planes, Can Borrull. Podríem incloure-ho? És una pregunta que faig, més que ara també es parla de Consell de Districtes. El Consell de Districtes no parla només dels barris, suposo que també està parlant d'altres territoris. Hem de fer necessàriament que aquestes fronteres administratives també formin part d'aquest autogovern? Potser també seria interessant veure que si realment hi ha veïns i veïnes que estan passant o que tenen les mateixes necessitats o que tenen un entorn similar, jo per exemple he vist que l'Avinguda de Montserrat gairebé estic a les Planes, no? Podríem col·laborar, fer que aquests districtes també acompanyessin a territoris que pateixen les nostres necessitats? És una pregunta i bé, jo crec que s'ha de plantejar. També plantegem una AMD, o volem arribar a formar una AMD perquè té personalitat jurídica pròpia. Des de Sant Quatre en Comú creiem que precisament en aquest ens l'estructura d'una AMD és un model molt burocràtic, molt clàssic i molt jeràrquic. I potser podríem estar disposats a buscar i innovar nous models que no siguin clarament una AMD que estableix la llei i que segurament costarà molt arribar a aquest objectiu i gastarem moltes energies i al final potser no és un model tan democràtic com nosaltres ens pensem. En primer lloc, per exemple, és un model presidencial, és a dir, nosaltres votem un president i amb els vots que agafem després a l'Ajuntament es decidiran els vocals. Bueno, ens podem plantejar que el model d'elecció d'aquesta AMD, dels seus vocals, del seu president sigui un altre, que no sigui un sistema presidencialista, que siguin, per exemple, llistes obertes o tancades, o votem... O sigui, potser podem anar més enllà i buscar noves maneres de fer autogovern i que sigui aquest autogovern més democràtic. En tercer lloc, s'ha parlat molt del pressupost. És evident que per tenir autogovern s'ha de tenir pressupost. Ara, és necessari que per tenir autogovern ens haguem de poder finançar nosaltres? És que potser no podem els forestants pagar-nos nosaltres. S'han de fer els pressupostos territorialitzats. I no s'ha de fer només pensant en quins són els ingressos que nosaltres aportem i quins són els guanys que nosaltres aportem. També hem de pensar quines són les necessitats dels barris, del nostre barri i dels barris veïns. I fer una distribució d'aquests pressupostos segons necessitats. No només mirant els ingressos, hem de mirar les necessitats dels veïns i veïnes. I hem de fer, bueno, ja has comentat per aquí, una justícia municipal. D'acord, per tant, jo no em vull allargar molt perquè s'ha dit molt. Nosaltres apostem també per un consell de districtes, que es pot anomenar d'una altra manera, que no necessàriament hagi de ser... hagi de tenir unes fronteres administratives determinades, o sigui que podem mirar si hi ha altres territoris que també podrien estar en el nostre consell. Les competències, òbviament, s'han de fixar pel reglament i creiem que han d'estar molt clares i s'han de debatre entre els veïns i veïnes. O sigui, tampoc la AMD, per exemple, també ens fixa molt clarament en quines són les competències. Potser amb el debat nosaltres també podríem afegir competències en base a les necessitats
del barri del districte i per suposat està d'un pressupost territorialitzat. I acabant dient que no només es necessiten pressupostos, no només es necessita autogovern, es necessita la voluntat d'escoltar els veïns i les veïnes. I per fer-ho s'ha de fer un canvi de concepció del que és la política municipal immediatament. I bueno, una altra que se m'havia oblidat, no? Bueno, tenia en compte també que una AMD suposa una despesa molt elevada que potser no podem assumir. I ja està. Molt bé, gràcies. Passem la paraula a en Joan Puigdomènec de Junts per Sant Cugat. Molt bé. Bona tarda. Jo vaig tindre l'ocasió, la veritat és que va ser una reunió interessant, de participar en aquella jornada que es va proposar des d'aquí amb diferents intervencions de què és el que representava una AMD, en fi, quines possibilitats hi havien des del tipus legal. Però en realitat jo el que vaig treure d'aquella jornada, i em centraré una mica en això, és com podria canviar la relació entre la Floresta i l'Ajuntament. Perquè què és el que passa? Mireu, entre una AMD, per exemple, aquí tenim una certa experiència d'AMD com a municipi i ja se sapigués si dintre d'un temps encara tindrem més, no? Però bueno, però en qualsevol cas, què és el que passa? Quina és, jo diria, el punt més important de relació fins i tot d'una AMD, però en fi, no ens encaparrem amb aquest tema. El tema, per exemple, d'una AMD amb l'Ajuntament és tindre un bon conveni. En realitat és tindre un bon conveni. Definir quines són les competències, definir quin tipus de relació i quin grau d'autonomia es concedeixen entre ells. Per tant, a mi m'agradaria, si els hi sembla, bueno, fer una sèrie de propostes, una sèrie de compromisos del que nosaltres podem oferir, no a tota la ciutat, sinó vaig a parlar només de la Floresta, en principi. Per exemple, jo m'he llegit una mica aquesta dissecció que s'ha fet en aquest text i tal sobre diferents àmbits. I una mica, si em permeten, faig una reflexió del que nosaltres podríem aportar com una de les candidatures dintre del que és aquestes eleccions municipals, quins compromisos nosaltres podríem acceptar o podríem oferir a la Floresta en especial. Per exemple, tracto una mica tema medi ambient i cultura de barri. La primera de les coses és constatar que al llarg d'aquests anys, tenint en compte que la ciutat no solament és el nucli central, sinó que té tota una sèrie de barris que es distingeixen de forma absolutament diferent del que és el nucli central pel seu contacte amb el bosc. Estic parlant, per exemple, no sé, de la Floresta, estic parlant de les Planes, Camp Barata, Sol i Aire, en fi, hi ha tota una bona col·lecció. I segurament dintre de tots aquests barris, pel que fa a medi ambient, les propostes segurament més novedoses o les propostes, diguéssim, de transformació d'aquesta relació, bé, s'ha de ser sincer i normalment venen de la Floresta, aquest tipus de reflexió. Per tant, nosaltres el que estaríem disposats és arribar a algun tipus, estaríem disposats, si formessin part de l'equip de govern, en fi, que ara sembla que parli com si fos el papa de Roma, No, jo el que vull dir és, aquesta és l'oferta que nosaltres fem, Estaríem disposats a algun tipus de conveni, d'acord, en fi, el que hi hagués amb l'equip de govern, si nosaltres hi fóssim, per tal de que en aquest àmbit hi hagués un grau d'autonomia i fins i tot d'una certa pràcticament utilitzar
el barri de la Floresta com un lloc d'experimentació, un lloc de proposta que ens pogués servir per la Floresta, però ens pogués servir per altres barris que potser el moviment d'aquesta relació amb el medi ambient potser està més així retingut. Per tant, en aquest àmbit ens sembla que nosaltres que podríem, diguem-ne, o el que els hi oferim és això exactament. Pel que fa en el tema d'urbanisme i de polítiques d'habitatge, doncs bé, nosaltres jo crec que hem encetat una via bilateral, una via de relació Ajuntament-Comissió d'Habitatge de la Floresta, que em sembla que està donant els primers fruits. Segurament necessitaríem fruits que anessin més ràpids, però bueno, està donant els primers fruits. I nosaltres el que voldríem és incrementar i dotar-lo d'un cert grau de decisió que vinculés a l'equip de govern. Atenció, jo el que estic dient és, mentre no hi hagi personalitat jurídica, qui ha de prendre la decisió és aquell qui té personalitat jurídica, però hi pot haver un compromís entre qui té delegada aquesta funció i bé, un nucli important, diguem-ne, que està pensant al barri en aquests termes, des de les necessitats específiques. En particular, per exemple, doncs, entenem, segurament no tardarem massa, perquè està hi ha un nivell bastant calent de la comissió d'habitatge, en què es pugui fixar o cedir o marcar algun solar o alguna de les instal·lacions de la pròpia Floresta, perquè se'n pugui fer una sessió d'ús per a temes de cooperatives d'habitatge. Tot això s'està remenant, jo crec que aquesta és una novetat pel municipi, però és una novetat que és possible perquè hi ha un cert treball d'una comissió entre representants de l'Ajuntament i representants del municipi, doncs que això ho estan tirant endavant. Per altra banda, doncs, em sembla que fa una setmana una cosa així, hem tirat endavant un observatori de l'habitatge, la Floresta, Ajuntament i Escola d'Arquitectura, doncs bé, que en principi hauria de pilotar totes aquestes intervencions. Dit d'una altra manera, el que els estem proposant com a candidatura, el que els estem proposant és tindre aquest vincle bilateral centrat en la Floresta, però si un equip de govern és espavilat, traurà conclusions que farà servir en altres llocs, és evident això, però mantenir aquest vincle i aprofundir-lo i dotar-lo de més executivitat, per dir-ho així. Un altre tema, o sigui, els estic parlant una mica en la idea aquesta, diguem-ne, no? Que si anem a fer una AMD, descentralitzada, que anem a fer el que sigui, lo important és com es concreten les relacions. I per tant, aquestes relacions les podríem anar, diguem-ne, en fi, cultivant, més enllà de que la cosa pugui arribar a una estructura o una altra. Dos minuts només? Bé, doncs vaig ràpid, Perdoni, és que jo parlo lent, però bé. Tema de manteniment, neteja de carrets i enllumenat públic. Aquí també els hi diré, és un altre dels capítols en els quals la ciutat el que fa és aprofitar el que se'n diu una economia d'escala. Una economia d'escala és licitar aquests serveis a base de grans paquets. Grans paquets, per què? Per fer-lo competitiu i trobar, mitjançant la competència, doncs, uns costos per als diners públics, diguéssim, més ajustats. Ara bé, jo em diu, bueno, així no s'hi pot fer res aquí. Jo el que crec, i molt important quan es fa una licitació, és, diguem-ne, com es redacten les bases d'aquesta licitació. La nostra formació, el que els hi ofereix, és que tan bon punt es licitin aquests serveis que necessàriament agafen l'escala del municipi per fer-los viables, aquestes licitacions incorporin matitzacions que estiguin definides en el marc de la Floresta.
dit d'una altra manera, que hi hagi l'especificitat d'aquests serveis que estic parlant, per exemple, no sé, serveis de neteja, etc. Molt bé, pel tema de mobilitat. Pel tema de mobilitat, jo ja els hi dic, diguem-ne, nosaltres el que... Bé, tampoc ens podem amagar de que és una formació que ha tingut responsabilitats, diguem-ne. No? En el tema de mobilitat estem treballant, estem pendents al pla de mobilitat de la Floresta, el pla de mobilitat, necessàriament, quan s'hagi d'anar implementant, el pla de mobilitat és un, anava a dir, un niu de vespes, diguem-ne, no? O sigui, apareixen les dificultats. Nosaltres el que anirem fent, i així els hi... el que aniríem fent és, abans d'implementar modificacions en la mobilitat del barri, nosaltres faríem tentatives per veure com funciona i efectivament, mitjançant la participació dels ciutadans, aniríem corregint els defectes. Vostès ja saben que hem fet algun experiment de mobilitat que no ens ha sortit prou bé. Bueno, doncs si no surt prou bé, s'ha de rectificar. Han passat els 10 minuts. Bueno, doncs, en fi. Moltíssimes gràcies. Donem la paraula al recipient de Ciutadans. Gràcies, Sílvia, per convidar-nos avui a aquest debat i gràcies als veïns que han tret dues hores de seu temps lliure avui dissabte per venir a escoltar-nos. Jo intentaré abordar el tema des d'una perspectiva que no han hecho mis compañeros y es lo primero que hice cuando se me invitó al debate fue plantearme un proceso similar participativo que había en las proximidades, que fue el de Bellaterra. Por tanto, me acerqué a Bellaterra, me entrevisté con el señor Ramón Andreu, presidente del MD de Bellaterra, y le pregunté un poco cómo habían gestionado esta voluntad de separarse del Sardañola para juntarse con San Cugat. Inicialmente, todo parte de una iniciativa de vecinos donde hubo una recogida de firmas, aproximadamente un 50% de participación bajo notaría y controlado por el secretario del MD. En segundo paso también, por supuesto, y eso sí creo que es muy importante, hubo una encuesta multitudinaria que hicieron en el MD de Bellaterra para saber exactamente qué es lo que opinaba toda la ciudad, todo el barrio. El tercer puesto fue una solicitud por parte del ayuntamiento que se tiene que votar próximamente, informes de diputación, consejo comarcal y AMB. Y, por último, esta información se mandaría a la Generalitat, que es la que tiene competencia para definir qué se va a hacer y qué no se va a hacer. Se han hablado aquí de cosas muy importantes y es definir cuál es la relación que quiere la Floresta, en el caso del MD, o de otro sistema, con el Ayuntamiento de San Cugat. Y esto se tiene que gestionar a través de lo que ha dicho un compañero, que es el convenio de colaboración. Por ejemplo, en el caso de Valdoreix, hay unos compañeros aquí del MD de Valdoreix, ellos gestionan cinco competencias importantes, que son mantenimiento de vía pública, iluminación, limpieza viaria, ordenación de tránsito y deportes. Deportes es importante porque recibe una subvención anual por parte de la Diputación bastante importante. Sin embargo, Bellaterra tiene las competencias de mantenimiento de vía pública, ordenación de tránsito y deportes. Esto también se ve reflejado en el presupuesto de cada una de las MDs. Estamos hablando que el presupuesto de la MD de Bellaterra es de 0,5 millones y el presupuesto de Valdoreix, corregidme si me equivoco, es alrededor de los 8,5 millones de euros. También el tipo de funcionariado que hay, es decir, tenemos una estructura de 17 funcionarios en Valdoreix con un total de 3 funcionarios que hay en la MD de Bellaterra. Esto no significa directamente sobrecostes, porque estos funcionarios, en vez de estar en Bellaterra, deberían estar en la Sardañola, o en el caso de estar en Valdoreix, deberían estar en San Cugat. Por tanto, el coste no es directo. Lo que sí que sería un aumento de coste, por supuesto, serían los costes políticos, ya que ambas tienen una estructura de 8 vocales y un presidente que cobran por hacer sus tareas políticas. Por tanto, está claro que las ventajas del MD es una mayor proximidad y una mayor dotación presupuestaria por parte de las grandes entes como son la Diputación de Barcelona. Sin embargo, también ha dicho una cosa muy interesante por aquí, hay que definir cuáles son los límites de la Floresta, es decir, cuando se plantea este tipo de relación hay que definir también cuál es el plano, qué plano vamos a coger nosotros, qué barrios sí que van a estar dentro, qué barrios no van a estar. Comentaban las planas puede ser interesante que esté dentro, puede que no sea, pero también dentro de la misma Floresta hay barrios
que, paso del Pollancres, podrían querer seguir perteneciendo a Sant Cugat. Entonces, es un tema también que hay que definir, ¿cuál es el plano de este consejo, de este MD o de esta nueva estructura que vosotros lo habéis comentado? He leído el artículo que me habéis pasado, el documento que me habéis pasado, está muy bien trabajado, pero si habéis visto un poco las competencias que solicitáis para la nueva estructura organizativa, más que una MD, estamos hablando de un nuevo municipio. Entonces, habría que plantearlo como un nuevo municipio, no como una MD o un Consell de Poble. Por nuestra parte, Ciudadanos proponemos, es evidente que los consejos de barrio no están funcionando. Yo pertenezco, he estado en el consejo de barrio del centro-este, en el de la Floresta y en el de las Planas. En cada uno de ellos gobierna, está controlado por un partido diferente, el de centro-este por Esquerra Republicana, el de la Floresta por la CUP y el de las Planas por Convergencia, PDeCAT, no funciona porque no existe una correa de transmisión entre los consejos de barrio. ¿Qué proponemos nosotros? Pues aumentar la representatividad de los consejos de barrio. ¿Y cómo se hace esto? A través de decisiones vinculantes. Los consejos de barrio tienen que tener la potestad de lo que se decida en los consejos de barrio, tiene que ir transmitido y aprobado por el plenario. Es importante este punto porque es que también para eso es necesario dos cosas. La participación de los partidos políticos a través de incentivar la participación. En muchos de los consejos políticos somos tres o cuatro personas representantes del ayuntamiento, la mayoría no viene. Y por último también el tema de control de las asociaciones que pertenecen a este consejo de barrio si se le quiere dotar de una representatividad. Es decir, que cumplan los estatutos, si están, si no están, es decir, que estén al tanto de todas sus responsabilidades. Por tanto, bueno, simplemente esto. Abrimos ahora, si queréis, el debate y estoy aquí dispuesto a responder vuestras preguntas. Gracias. Gracias. ¿Quién pasa? Va, doncs, si us sembla, ara obrirem el torn de preguntes. Només volia aclarir una cosa. Algú ha dit que el Consell de Barri, per exemple, aquí està controlat per la CUP. Dir-vos que com a vicepresidenta del Consell de Barri no està controlat per la CUP. De fet, no ens controla ningú, som bastant incontrolables. No sé què passa als altres barris, però aquí els veïns són de molts colors. No ens han preguntat mai ningú a l'altre a què votem. I de fet, el que ens uneix és el barri i no qui ens presideix que li ha tocat algú. És igual, menteix que algú queda. D'acord, el que hem dit és que ens hem de respectar els uns als altres. Sento això. I obrim el torn de preguntes. Em sembla que no arribarà fins allà. Jo estic contentíssim d'haver-vos escoltat, per dir-ho fet una mica tots una mica de míting, i heu concretat, o com teníeu que haver concretat. Jo us demanaria una cosa, a tots. Primer, sabem tots que estem encorsetats únicament amb això que en diuen descentralització, que el mitjà que tenim tan poderós és la participació. Ja fa uns anys que el tenim, el dret de participar. I, en canvi, els objectius que tenim previstos a arribar i aconseguir, ens està faltant una mica la imaginació perquè aquesta participació no es quedi amb una justificació per prendre després mesures autènticament democràtiques, però que són autoritàries perquè és de qui mana. Per tant, s'ha parlat també de conveni, s'ha parlat també d'interacció, però jo demanaria clarament, de cara que tenim poques oportunitats, es pot albornar una esperança per un futur canvi legal en un temps, no sé quan, no vull parlar de la República, però no sé quan, perquè poguéssim canviar algunes coses. Hi ha una mica d'imaginació, algunes coses s'han dit, per trobar camins en què aquests objectius a aconseguir.
les administracions, que algunes d'elles fa anys que hi són i tenen experiència, no amb la descentralització, sinó que amb les entitats municipals, com Valldoreix, que són diferents, i porten anys, i ha sigut sempre a base de molta lluita i no sé com, però sempre amb el vistiplau de allò que era. Per tant, som capaços de trobar realment uns objectius que els puguem assolir perquè els compartim, els defensem, sortim i exigim als partits que governen aquests convenis que algú parlava, que és la clau momentàniament, perquè no tenim una altra sortida en aquests moments. No ens hem de desesperar, però sí que hem de veure una mica més d'efectivitat amb la nostra participació. Això ho us ho demanaria. Perdoneu que em vaig recordar una cosa, és la inexperiència de portar taules. El que farem serà, com en fem en moltíssimes reunions aquí a la Floresta, és que tothom tindrà màxim 2 minuts per parlar, tant si preguntem com si responem. D'acord? No, primer va la Maribel, després va la Bona tarda. Jo he sentit coses avui que no sé si em fan riure o com. Perquè que no tenim dret a entitat descentralitzada, ja ho sabem. Però d'això s'estava fent i treballant des de fa 15 anys. Jo fa 68 anys que he viscut a la Floresta. I des de fa 15 anys he sentit parlar d'aquesta entitat. No ho hem aconseguit mai. No perquè ara no es pugui, perquè la gent tampoc ens ha fet costat. Però de lo de més que s'ha parlat, he sentit parlar d'una cosa que em feia riure. I aquest pobre senyor potser no ho coneix, però de la neteja dels carrers tenim una escombradora que per casa meva, que pago els impostos religiosament o ateament, passa una vegada cada 3 mesos i perquè jo he tocat 50 vegades a l'Ajuntament. De la il·luminació pública, jo m'he aixecat moltes nits a trucar a la policia local a dir, escolta, amb els robatoris que estem tenint, ja cal que els vigilés més de l'enllumenat. Si és veritat que la policia local a les 2 hores havia trucat a l'empresa i estava arrenjant. I després, no sé, però tot això de fer 2 consells de barri, si amb un ja tenim prou, si en fem 2, Núria, podem sentir-ho. Perquè que si el Pollancre és un barri, que si el Pollancre és la Floresta, que no ha sigut mai, tota la vida, i és molt bé. Gràcies. Quin Ramon? Gràcies, començo millor. Bueno, gràcies per donar la paraula i per, evidentment, per ser aquí la representant dels partits polítics. Jo vaig participar de l'elaboració del document amb altres veïnes i veïns i justament a la darrera pàgina vam posar el que realment de manera explícita es demanava al representant, que avui sou aquí present, no? A la darrera pàgina té un perill que al fer la darrera doncs, que algú no hi arribi, no? Ho dic perquè jo us volia demanar si poguéssiu respondre de manera explícita, jo d'un sí o un no, no crec que sigui possible, també ho puguis fer clar amb això, però els 4 punts, que de fet són 3, que hi ha a la pàgina número 10, és si us convertiu com a partits polítics perquè després del nou mandat, després de les eleccions, es pogués constituir una comissió mixta formada entre veïnes i veïns de la Floresta i representants de l'equip de govern de l'Ajuntament, del nou equip de govern de l'Ajuntament, per desenvolupar aquesta cosa que no té nom, que nosaltres diem Consell del Poble, ja que no té nom, s'agrada aquest, no? Però és igual, el nom, evidentment, no fa la cosa. L'altra cosa és per què volíem, diguem, per què volíem el compromís de crear aquesta comissió mixta? Senzillament per treballar els aspectes que haurien de conformar aquest nou ENS, que alguns, de manera explícita o implícita, doncs diuen que s'hauria de crear perquè no funciona el Consell de Barri, amb els matisos que cadascú de vosaltres ha posat, no? Clar, és en aquesta comissió mixta on segurament entenem que caldria parlar de les competències delegades, les partides econòmiques corresponents, els mecanismes d'elecció dels representants, ja són 2 minuts, i doncs ja està. I l'últim, etcètera, i l'últim tercer punt, que
sí o no, és si, bueno, que més, és un compromís que els resultats d'aquesta moció mixta fossin referendats per les veïnes i veïns amb un referèndum, amb una consulta en un referèndum. Sí. Hola, bona tarda. Jo tenia una pregunta. Al Consell de Barri, aquest any, hem votat un parell de vegades i tots els partits polítics esteu representats al Consell de Barri de la Floresta. Quan la veniu? Aleshores, si esteu parlant de representativitat, esteu parlant de que voleu tenir voluntat, bueno, us veniu per esperar, la CUP, Esquerra i tal, i l'Ajuntament de quan en quan, tampoc és que sigui aquí a la Diputada, també tu has vingut una vegada, però són quatre a l'any. Quatre a l'any de Consells de Barri. I aquí, o sigui, què passa? Un Consell de Barri es planteixen les coses, vosaltres, els vostres partits, aneu a discutir-ho, i si no un Consell de Barri s'aprova o no s'aprova el que hem decidit aquí. Per què tenim que anar a Sant Cugat a decidir el que podem decidir nosaltres? Perquè estem repetint la burocràcia, o burocràcia, perquè a Sant Cugat aquest tema és bastant fort. Aleshores, el plantejament és, tothom esteu parlant de que sí, participació tal i qual, però si la participació la tenim, l'únic que falta és la voluntat política per aportar a terme aquesta decisió. Perquè en definitiva, si nosaltres decidim unes coses que esteu vosaltres representats al Consell de Barri, on està el problema? En primer lloc, disculpeu-me per haver interromput, som molt respectuosos amb tothom. Però hi ha alguna cosa que a mi m'ha tret de polleguera, no? I, o sigui, aquí s'ha dit alguna cosa que em sona a segles passats, com és el despotisme il·lustrat. És a dir, allò del gato pardo, de Josep de Fontcreta, de des del poder fer veure que es fa un maquillatge perquè res no canviï. El senyor de Ciutadans ha dit que no funcionen els consells de barri. Els consells de barri són el principi de la democràcia. I a vostès no els hi agrada la democràcia. No, que no faríem. No, sí, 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 no. Perquè els conceptes... Estem parlant de la Floresta. Això va acotar molt malament. Això va acotar molt malament perquè és restringit. És que hem dit que només parlaríem de la Floresta, que no parlaríem ni aquí, ni aquí. Doncs això, això ara callaré, no seguiré, és una mancança bàsica de democràcia. A mi vostè em dona dos minuts i en dos minuts parlo. Que quedi clara la meva denúncia. Vull dir, si aquí s'ha decidit, que sigueu una entitat descentralitzada, és precisament pel Consell de Barri. I si la CUP té més gent, serà perquè tenen més militants que hi treballen. Vostès, ciutadans, militin de base també, d'acord? I no llenci mentides d'aquesta manera. Menteix que alguna cosa queda. Això no. No, no. Pots apropar-te? Només una cosa, jo després. No sé on posar-me, me dicen que m'acerque para... Jo, si vostè entès malament en la idea, em disculpo, m'he explicat malament. No, si m'he explicat malament, disculpi, que ara jo no li faig ara l'aspecte. Bueno, lo primero, buenas tardes a todos. Gracias a ustedes por haberse acercado aquí. Yo voy a ser muy breve y en menos de dos minutos. Yo llevo 12 años viviendo en el Ayuntamiento de San Cugat. He vivido en el Ensamble, he vivido en Valparís, EMD, y estoy viviendo aquí ya 3 años. Cuando ustedes dicen que los señores de la Floresta son guerrilleros o rebeldes o una serie de cosas que no soy capaz
ni siquiera de entender. Creo que está muy lejos del barrio. Yo, que he tenido la oportunidad de vivir en tres, creo que hay unas diferencias que no son justificables, bajo ningún aspecto. Cuando uno compara, y yo he vivido en Mandorés, a 1.800 metros de donde está mi casa actualmente, las diferencias que existen, pero no de millonas, de que si la plaza o no la plaza, o la fuente o no la fuente, de que haya unas aceras asfaltadas o con un poco de cemento, que los niños puedan bajar a clase sin tener que meterse por el medio del asfalto en curvas peligrosas y sin alumbrado. Entonces, cuando estamos hablando de estas cosas, yo no sé de qué estamos hablando, y me van a perdonar que me explaye un minuto. No sé si es una MD, probablemente sea por el tema presupuestario. No sé si tiene que ser a través del Consejo del Barrio, que seguro que lucha por llegar a una serie de objetivos que tienen claro porque viven aquí todos los días, igual que vivo yo. Pero sí veo que no funciona. No sé si es la relación unilateral o bilateral entre el ayuntamiento de este barrio o es un tema presupuestario. Pero no me parece que sea un tema presupuestario. Cuando hacen una obra de millora ahí en la plaza que ahora se llama de Miquel Olivé, se gasta un dinero. Miguel Olivella. Disculpe usted. Tiene usted toda la razón. Y perdone que me exprese en 2 minutos. Bueno. No, no, que ya han cumplido. Sí. Bueno, pues les agradezco que me hayan escuchado y creo que están muy lejos de este barrio. Y se lo dice un señor que ha vivido en tres y que no es ni de segunda ni de tercera, puede ser de cuarta. Hola, bona tarda. Jo volia formular-me la pregunta retòrica de per què hem arribat aquí. Hem arribat aquí doncs, perquè portem molts anys a la Floresta, doncs, amb una mena de moviment ondulatori, moments de molta mobilització, altres de poca. Generalment la mobilització decau perquè no serveixen les coses de res. La Floresta, com s'ha dit aquí per part d'alguns intervinents, té molta capacitat de generar propostes, de generar coneixement, però tot això s'acaba perdent en una quantitat d'hores dedicades a reunions de dinamització. Hi ha hagut reunions de dinamització en les quals hi havia més dinamitzadors que veïns dinamitzats. Els problemes a la Floresta es podreixen. El que està claríssim és que el que es necessiten és competències clares establertes legalment. Jo tinc seriosos dubtes de que la solució sigui una MD tal com han deixat les modificacions legislatives la possibilitat de fer MDs. Ara, el que tinc clar és que el que es necessita és que el Consell de Barri tingui capacitat executiva i tingui uns pressupostos assignats. No pot ser que recent iniciat el mandat actual, ara farà 3 anys i mig, s'aprovi una moció per arreglar la claveguera de Saladrigues que treu merda per superfície cada vegada que plou una mica fort i que aquella moció aprovada a l'Ajuntament per la totalitat dels grups diu que s'arreglarà en 18 mesos i portem 3 anys i mig i no s'ha arreglat. Hi ha un projecte que ha costat més de 90.000 euros, però ja està. No pot ser tampoc que haguem dedicat, acabo, tantíssimes hores al projecte de les 3 places i s'ha quedat en la plaça del doctor Olivella i tot l'altre s'ha quedat a l'aigua. Gràcies. Ja m'ha quedat 2 minuts? Sí. Bona tarda. Vinga, Merino, 2 minuts. Tienen que ver? Encara que no. Bona tarda. Bé, jo en principi, jo estic encantat que això de la MD continuï endavant. Perquè el senyor Puigdomènec, alguna vegada en el Consell de Districte, va dir això que no contiene el acta. Perquè jo quan parlo allà sempre dic és que la metròpolis, pues és veritat, és la metròpolis. I l'ha dit ara mateix el Isidre Maria. I l'ha dit el company Isidre, el Francesc Bailó. Que jo havia parlat d'això. Bé, jo l'únic que veig és que vostès han vingut aquí i nos están pidiendo la moto ya de las nuevas elecciones. Porque estamos en el mateix puesto. Nosaltres d'aquí estem al costat, tots lluitant per una Floresta que sigui el millor possible per tots
i vostè con el mateix pla, pum, pum, i cada vegada el mateix. No estic d'acord, lo sento. Segurament, dintre de 3 mesos, quan conformi el pròxim govern, tornarem a lo mateix. I la floresta, jo porto només que 24 anys aquí, i bueno, estic fart ja, perquè ja portem moltes coses. I jo penso que no, que això no tira allà endavant, que no, que canvien el xip, perquè hay que canviar el xip. La floresta és com és, i pum. I si pot... És que li volia fer una... Li volia dir al senyor Ciprià una... És que jo me recordo de que el senyor Tarragó... perquè he introduït una cosa aquí que no estic d'acord. I és molt important. Hola, puc posar el cronòmetre? Hola, sóc Leandre, veí de la Floresta. I dues coses, una observació. Una, que s'ha dit que s'havia de canviar la legislació municipal general, no sé si mundial, per poder fer el Consell de la Floresta, diguem-ne així. Clar, si comencem a tirar enrere, no canviarem mai res. Perquè sempre podem dir, no, primer hem de solucionar la pau al món o la fam. No, vull dir, estem a la Floresta i volem coses concretes de la Floresta. I en aquesta línia una pregunta, que no sé si la puc fer a la Mireia o en general a la taula, que seria, a veure, fem un futurible, ja que estem parlant del futur de la Floresta. A veure, imaginem-nos en 2 anys que tenim un problema aquí al barri, tenim un problema a la Floresta. Com aquesta MD, Consell o el que sigui, podria solucionar-nos aquest problema? És a dir, concretem algunes mesures concretes, no? Algunes mesures que ens trobarem els veïns d'aquí 2 anys. I suposant que haguem aconseguit aquest Consell, com aquest Consell o aquest regidor ens pot solucionar aquests problemes? Gràcies. Gràcies. Hola, dues coses. Mireia havia apuntat concretament la paraula regidor de descentralització i altres no he utilitzat exactament aquest terme, però ho he vingut a dir més o menys el mateix. M'agradaria que explicàveu una mica més la figura, perquè ja va existir un regidor de descentralització al voltant dels anys 2000, no sé exactament quan, i sembla ser que no va acabar de funcionar, i de fet que els consells de barri a poc han generat evolucionat, es deu aquí a casa, de certa manera. No? I el segon apunt és que molts de vosaltres heu apuntat que les competències que podria tindre una MD, sigui una MD a l'ús o quasi MD, han de vindre marcades per als grups de treball i comissions que ja existeixen al Consell de Barri, però em costa imaginar-me algunes, com per exemple la seguretat, que no la té ni la MD de Valldoreix, per tant m'agradaria que concretar-ho una mica com s'ha de treballar això, perquè hi ha algunes que la Floresta se li quedaria molt gran. Hola, bueno, molt bé, no?, que hagueu vingut, s'agraeix molt i bé, però jo crec que és important que marxeu d'aquí sabent que nosaltres no volem que ens doneu una resposta a la Carta als Reis, no? Ja veieu que estem cansades, les veïnes de la Floresta, que això és una història que ve de fa temps i que el temps de la retòrica doncs, ja s'ha acabat. Ara, fets, accions i coses concretes. El Ramon us ha recordat les quatre preguntes ben concretes que conté el document. Esperem que ens doneu una resposta. I ja veieu que tenim pressa, vull dir que no podem esperar 25 o 30 o 50 anys més. I per fer-ho d'una manera èpica ja estem disposades a saltar al Palau d'Hivern si cal. Felicitar tots els ponents perquè s'han expressat tots molt bé. El títol era base per a una major capacitat de decisió dels veïns i veïnes de la Floresta. No el de la relata com a l'AMD, sinó el títol, segons interpretat, és aquest. Això està gravat, ens han avisat al principi, per tant, quan ho tornem a veure, podem analitzar les propostes, perquè parleu parlat molt bé, però propostes concretes per solucionar el problema que tenim els veïns de la Floresta. Jo només n'he vist una, concreta, que no comés cap error conceptual, perquè hi ha ponents que han comès errors conceptuals,
que té una base ideològica en el seu model. Ha dit una paraula clau de quina és la base de... ideològica per aconseguir una bona participació política en, una, en un territori. Ha fet una proposta concreta i ha dit com fer-ho. I ha sigut una senyora que jo no l'he votat mai a la seva força política. Ja que no per a política, doncs no els he votat. Però vostè ha vingut amb una proposta concreta. És l'única que he vist. Els altres està molt bé fer filosofia o que sigui, però una proposta concreta. El que passa és que aquesta proposta concreta, si vostès l'arriben a aplicar algun dia, ha d'haver voluntat política de que funcioni correctament. Perquè tu pots muntar un model i ensorrar. Poden anar bé qualsevol tipus d'opció política i qualsevol model. Però si no hi ha voluntat política de fer-ho bé, no funcionarà. I bé, bueno, aquesta és l'observació, no sé si ha passat els dos minuts, però... Tornem a Merino. Sí. No, això era per al senyor Galdo Cibrià. És que, sutilment, vostè ha dit... I si el carrer Pujantres vol quedar-se en Sant Cugat? Sí. Ja comencem amb la gallina i l'ou. Sí. No? Mire, ja tenim experiència en aquest sentit. I l'experiència la tenim fa 15 o 18 anys, con el senyor Tarragó, aquí, en la Floresta, del PP, quan l'associació de veïns era molt forta i, per diluir-la, va fer que la Serreta, Sol i Aire, i no me recordo un altre d'aquí a l'Ostat, entressin aquí, perquè tot en el Consell, que en aquell moment jo era vocal amb dos companys més de l'associació, se diluessin més i les propostes nostres de la Floresta quedessin diluïdes en aquest marc. No, no tornarem amb això. No digui vostè, i si el carrer Pujantre? Jo li dic, i si la plaça del Monestir vol afegir-se a la Floresta? Ostres, però no és així, company, no és això. No és això, company? No? Hi ha molt marro. Mireu, esteu parlant de la plaça del doctor Olivella i moltes vegades sento com si es parlés amb més greu. És la plaça del doctor Olivella. Molts de vosaltres potser no el vau conèixer. El doctor Olivella va ser metge durant 40 anys a la Floresta, sense cotxe, sense res i sense llums al carrer. I quan el trucava a les 4 de la matinada, ell vivia aquí al carrer Major, sobre meu, s'anava a Can Busquets, per exemple, a la Rierada, caminant, o al carro del senyor Pau, que és l'únic que tenia a la Floresta. O sigui que si se li fa una plaça, és molt merescuda, i perquè ningú li faci dir la plaça del doctor Olivella, no, és la plaça de Don Miguel Olivella. I jo demanaria a tot el que el conegui, que el reconegui i que aquest dia que s'inauguri estigui allà, perquè nosaltres l'hem tingut sempre al portat. Gràcies. Hacemos una referencia clara a la plaza del señor Miguel Olivella. Yo quiero 30 segundos. Cuando hago referencia a ella, con todo el respeto, y yo paso por ahí todos los días, que vivo en fondo el fumete en la última casa, es porque veo cosas y veo cosas todos los días. Y me quejo cuando veo cómo hacen la plaza. Y me quejo cuando dejan los cantos con acero para dejarse las ruedas cada vez que pasamos por ahí. Y me quejo cuando hacen una plaza que no quiero calificar, pero que resulta que al final confluyen 5 o 6 calles y ahora la movilidad se ha visto reducida. Claro que me quejo. Y no era una referencia al señor doctor Olivella. Es una referencia a lo que se está haciendo aquí todos los días. Creo que aquí estamos hablando de un tema político, cuando realmente lo que tenemos que hablar son de cuartos y son de conseguir unos objetivos concretos. Y son... Tres paraules més i ja passarem a la resposta. D'acord. Doncs tres paraules més i ja donarem la paraula. Dos minuts igualment, ens coneixem tots. Tu també tens dos minuts, eh? Mitja hora, no? Mitja hora. Vinga, que estàs perdent temps. Aviam, s'han donat compte tots vostès que estem bastant malament, no? Perquè el tema de la Floresta està molt atreçat i tots els partits polítics que fins ara han governat han tingut, per mi, una desídia davant de la Floresta.
tant el PSC com Convergència ens han deixat amb el cul a l'aire. Convergència ha fet algunes coses millor, no puc obviar. Però, per exemple, hi havia el senyor Domènech, que tant que estava dient ara que farien, que no farien, tenim pendent la pujada de Can Llobet, que fa 3 anys que està, que ja els tindria que donar vergonya amb el tema de la pujada de Can Llobet. Tenim les cases dels mestres, que ja també fa vergonya i ara estan ocupades. Tenim la Riera de Salamanca, que acaba de dir el meu company allà, i tenim més coses que tots vostès ja saben. Per tant, un consell a barri ben portat seria potser el que necessitaria la Floresta, però ben portat en quan ens sentissin les demandes que estem demanant i fessin cas a el que ens convé i a el que ens fa falta. Només els demano això, que tinguin consciència d'aquest tema. Volem bé, estaria bé, però ja hem dit que és il·legal i que no pot ser i que hem de fer una altra solució. La solució seria un consell de barri participatiu, però per part de vostès també participatiu. Que vinguessin tots, participessin i ens ajudessin a que la Floresta sigués millor. Gràcies. Sí, ha hagut dues intervencions que han estat molt interessants i han esmentat un tema que és bàsic. És a dir, el tema fiscal. Balances fiscals territorials. Això és bàsic i fonamental perquè hi ha sempre una sobrevaloració del centre en contra de la perifèria. Veiem el cas de l'AMD de Valldoreix, que tenen recursos suficients. Un principi bàsic i fonamental de democràcia és disposar del finançament econòmic just, perquè si no, no hi ha polítiques socials de cap tipus. I es pot tenir molt de voluntarisme quan no demagogia. I això és el que ha comentat Mireia Ingla, d'Esquerra Republicana, i recassent de Primàries Sant Cugat. Això em sembla fonamental. Amb una certa redistribució, diguéssim, de les parts més riques, una certa redistribució. No com es fa a l'estat espanyol en Catalunya, que és un pollete espanyol. A mi m'agradaria dir que hi ha dos temes principals. Un, que la Floresta és molt diferent inclús a la resta de barris de muntanya, encara que digueu que és inclús sobretot a barris de Sant Cugat, que aquí, per exemple, escombrar-vos no cal tenir tant pressupost per escombrar els carrers perquè no estan plens de fulles, no passa res. I després, que m'agradaria que també en un minut cada un de vosaltres, per veure qui votem, diguéssiu què fareu exactament i dia i hora de reunió d'una comissió mixta, la Floresta Sant Cugat, per decidir si, perquè volem decidir els estats de la Floresta, la gent de la Floresta, què volem amb el nostre barri, què volem canviar, quins projectes volem fer i no que vinguin imposats des de Sant Cugat. Home, i que ho siguin, que ho siguin. Jo tinc l'última paraula. Gràcies a tots per venir. Jo crec que tots heu, la major part, heu aportat que sí que voleu fer algun canvi, no? en la relació dels barris, dels districtes, de la relació amb els veïns. No sé si dir que estic esperançat o no, però així espero no que sigui i que es materialitzi, sobretot que es materialitzi. Davant d'aquesta situació, només us demano una cosa. Tingueu en compte sempre les veïnes i els veïns. O sigui, que hi siguem. Com deia algú, que estigueu al nostre costat, no que estigueu davant ni darrere, al costat. Molt bé, doncs. Molt bé. La Eva, ultimíssima. Vinga, va. I acabem. Última paraula i ja responeu vosaltres. Hola. Jo només volia comentar, de fet, aquestes qüestions que estem parlant ara les vam parlar fa 4 anys, les vam treure exactament iguals, no? I en certa manera tot crec que ha anat millor, diguem, no? Perquè el barri ha tingut com més motor, no? Però en realitat les qüestions bàsiques que eren que les coses que es decideixen siguin vinculants, al final és poder de decisió, o li heu dit de diferents maneres, al final el que es demanava era si fem l'esforç de discutir una cosa que valgui la pena el que s'ha discutit
i que per tant es consideri per tant vinculant i per tant si hi ha coses a saber abans sapiguem-les, treballem conjuntament. I la segona era tractar de que la segona part és que hi hagi pressupostos per tot això. Al final, la manera petita de tenir això ha sigut amb els pressupostos participatius. I això, jo voldria ser crítica, els pressupostos participatius a mi m'han semblat infantils, no? En el sentit de que hi ha diners a gastar, però hi ha molt pocs diners per pensar. Aquesta és una primera cosa, no? Estan dividits en despeses, en coses ordinàries, no? I després perquè la manera en què es treballa en relació a uns tècnics municipals tampoc permet el creixement, no? I per tant crec que això és absolutament millorable. Crec que ens hem quedat tancats en uns pressupostos participatius que necessiten donar-li un giro i una volada important. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom per les preguntes. N'hi ha un munt, suposo que hi ha moltes rèpliques, no sé per on voleu començar. Fem el mateix ordre? Vinga. Fem 4 minuts perquè hi ha molta teca. A veure, Lucas, dues coses. Primer, referit a les MDs. És evident que un MD en aquest moment no es pot tirar endavant perquè hi ha qui ho impedeix. I, per tant, ho deixem aparcat. Una referència, però un MD es pot constituir o iniciativa de l'Ajuntament o iniciativa de la gent, o iniciativa dels veïns, cosa que no passa amb les altres organitzacions per sota de l'MD. Aquí ha d'haver el compromís de l'Ajuntament i aquest compromís hi ha de ser. Així com amb l'MD es pot apretar, en aquest cas no. Hauríem de creure en el compromís que s'assoleix. Segona reflexió, no tot el municipi és igual. Jo vull dir que tot el municipi és igual i no tot el municipi és igual. Però és que ni agafant la llei ni agafant el sentit comú. Si agafes la llei, en el centre del poble no es pot constituir un MD per llei, perquè és on hi ha l'Ajuntament, no té sentit. I la mateixa llei t'ho diu i t'ho diu el sentit comú. Tercera, jo crec que creia que havia contestat a les 3 o 4 qüestions que ens plantejava el Ramon, però si no, ho torno a repetir, perquè creia que ho havia dit. Evidentment, que estem d'acord amb que es constitueixi una comissió i he apuntat que hi ha altres fórmules diferents a la que havia dit, que ens ha posat damunt de la taula. Per tant, que es constitueixi sí i que s'assumeixin compromisos que després es tirin endavant també i que evidentment es voti. El que no podem demanar és votar en uns llocs i en altres no, o defensar el dret a decidir en uns llocs i en altres no. Per tant, aquí també, que quedi clar i em sembla... He intentat dir-ho abans, però hauria estar espès. I pel que fa a les competències, estem amb el mateix. Les competències que hauria de tenir un Consell de Barri, amb la fórmula que es vulgui o amb el nom que es vulgui, s'han d'acordar i depenen de la voluntat de l'Ajuntament. I aquí és on hem d'assumir els compromisos tots plegats. Acceptarem el que decideixi la gent i que es porti a votació, sí o no? Tornem enrere amb altres fórmules que ja havien estat superades, sí o no? Parlem clar, la nostra proposta està dita i està clara. Escolta'm, la comissió sí, de seguida, com més ràpid millor, que no podem estar mesos i mesos parlant del mateix perquè això es vota a tothom i per tant, acabar votant, que voti molta gent i assumir els compromisos. Gràcies. Sí, així problemàticament una miqueta, jo abans m'he quedat sense estona, però pensava que era important posar alguns elements com a presidenta del Consell de Barri que havia viscut en primera persona, que crec que són objectivables. Clar, nosaltres ens heu dit no feu mítings, o sigui que ja m'hagués agradat poder tenir 10 minuts més de propostes. Crec que tindrem ocasió de fer-ne, en tot cas, en relació a alguns dels elements que se'ns han preguntat directament i se'ns ha apel·lat, les propostes que es fan des de la plataforma per una major capacitat de decisió, nosaltres diem sí, per descomptat, o sigui, ens comprometem públicament, queda gravat, quedem, parlem-ne, en tot cas sabem que això recaurà sobre qui tingui capacitat de govern. No? Nosaltres estiguem a l'oposició, estiguem a govern, estem compromeses amb la radicalitat democràtica i per tant doncs, volem que totes les decisions que es prenguin acompanyades de participació siguin vinculants. I aquest és el quid de la qüestió que s'ha dit en molts elements. Una de les propostes que ha sortit i que també se'ns apel·lava en referència, clar, és que jo ja sé que a vegades m'enrotllo, però que són elements que no són tan senzills a vegades, no? ni tan fàcils.
I a mi no m'agrada que m'infantilitzin, intento no infantilitzar la gent, no? I explicar les coses com crec la complexitat que tenen, no? Per exemple, segurament ens posaríem d'acord, però quan ens acabaríem posant d'acord, però en relació amb la proposta que feia la Mireia d'un regidor de, centralitat, doncs nosaltres no estem d'acord, perquè pensem que la centralitat ha de ser transversal, com el gènere, a totes les àrees. I ho he intentat explicar una mica, perquè he pensat que hi ha àrees que tenen més capacitat de fer-ho i hi ha àrees que els costa molt més, perquè estan molt més subjectes a lleis, etc. Per tant, nosaltres pensem que la participació ha de tenir molts més recursos econòmics a l'Ajuntament, ha d'haver-hi tècnics de barri, i no pot ser que la participació s'encarregui de tot. No, la participació ha de ser transversal a totes les àrees. A serveis de la ciutadania han de tenir en compte la participació. A mobilitat, a entorn urbà, han de tenir en compte la participació. Llavors, així és l'única manera que sigui àgil, perquè si no ens trobem amb murs intra-ajuntament, que moltes vegades els que treballeu en comissions sabeu que són difícils de flanquejar. Bueno, moltes preguntes, a veure. Totes les competències hi han de ser, s'han de mirar des d'una mirada de barri, parlem-ne. Jo crec que d'entrada totes no, perquè no totes tenen, tenen capacitat de decidir en integritat des del barri, per exemple. I si un barri no té solars de protecció oficial i no li toquen habitatges de protecció oficial? I si un barri no té conflictes de seguretat ciutadana, no li toquen? O sigui, jo crec que hi ha alguns elements, estic fent provocant, però crec que hi ha alguns elements que requereixen d'una mirada integral i transversal. No vol dir que el barri no tingui res a dir, en absolut. El barri ha de tenir a dir i ha de, buscar, ha de tenir els mecanismes per dir-hi, però ha d'haver-hi una mirada del que parlàvem, d'equitat, no? De justícia. I si hi ha un barri que té una segregació escolar molt més alta que un altre, doncs requereix ajudes especials, no? Per tant, cada barri té particularitats. Per tant, cada barri, des d'aquesta mirada integral, hem de ser capaços de veure'ns això. I que ho tiro, i també us he dit abans, que estem fent el programa electoral. Per tant, totes aquestes qüestions, per nosaltres estan en debat i estan en discussió. Però bueno, com que això també, doncs, la gràcia és ser una miqueta controvertit, doncs ja està bé. La Maribel em preguntava, dos consells de barri. Jo no ho he proposat, això, Maribel, però també no em sembla malament. I ara ho lligo, és a dir, dos ulls que facin falta. Aquí al barri hi ha gent que està molt implicada i jo vull fer una reflexió que li faig a vegades quan els veïns surten molt frustrats del consell de barri. El consell de barri no funciona, això és un desastre, l'Ajuntament no sé què... El consell de barri de Floresta funciona. El consell de barri de Floresta funciona. Funciona i molt bé. El Consell de Barri de Floresta ha aconseguit coses, ha aconseguit ser capdavanter i ser avantguarda en polítiques de transformació molt importants. I jo penso que això s'ha de posar en valor. Que no funciona, a vegades, és l'interlocutor i a l'altra banda, que són els límits, i és l'administració. Però que des de les comunitats de veïns es poden aconseguir coses, jo ho reivindico, ho poso sobre l'agenda i penso que és absolutament imprescindible. I que s'ha demostrat que si quan l'Ajuntament a vegades no està pagant labor perquè no hi arriba o perquè no hi pot ser, l'Ajuntament hi ha sigut, el Consell de Barri ha sigut. S'ha fet protocols contra la violència de forma absolutament autogestionada. S'ha fet un pacte per la convivència de forma absolutament autogestionada. I no estic, jo ho estic dient amb admiració cap als veïns, no sé si m'explico. Un minut, d'acord. Ja no ho he entès, això. És una pena que no sigui un debat. Ja en tindrem de debats per barris. Per contestar, doncs, el Joan Puigdomènech, que ell i jo ens hem interlocutat molt en relació amb la Floresta i bueno, doncs, en relació també amb les responsabilitats de govern, amb com han funcionat coses. Jo crec que el Joan té predisposició per saber què passa als barris, però a vegades doncs, no tota l'administració ha estat en aquesta labor i tant de bo ens poguéssim trobar en algun moment per parlar d'això. No? Crec que és important el que ha passat. I bueno, en relació, simplement en relació a les propostes, crec que és important que quan parlem de centralització concretem què vol dir. Jo ho he dit abans, però potser no m'he explicat bé. Són recursos, és l'Ajuntament, que no l'Ajuntament són uns senyors que estan allà, no, som nosaltres, l'Ajuntament som tots els ciutadans. L'Ajuntament, al nostre barri, amb tècnics, per no t'hagis de desplaçar a elements públics que facin cohesió de barri, això vol dir zonificació escolar, per exemple, també vol dir, això vol dir que els infants puguin caminar pels carrers, això vol dir tots aquests elements hi han de ser al barri. I tot, quan no hi és un element, hi ha coses que rinyolen. No? La qüestió de l'entorn urbà és un clàssic, no? Les aceres i les voreres. I serà de difícil solució, no ens infantilitzem, serà de difícil solució que es pugui caminar per tot arreu de la Floresta. Ho hem de dir també, no? És la veritat, és la morfologia és complicada, estem a la muntanya, però hi buscarem solucions col·lectives. Gràcies. Va, preparades vistos ja, perquè això és una cosa, agafa aire, Núria. Sí, i volem contestar-ho tot. Respecte, Ramon, respecte a les propostes, jo crec que, vaja, com a mi em tenia idea, crec que ha respost a tot, per tant, sí al compromís.
Dieu tant si formem part de l'equip de govern com de l'oposició, volem formar part del govern perquè sabem que és l'única manera de garantir tot això. Perquè contesto també l'Isidre Maria, que està allà, deia, no només aquella moció ha quedat en el calaix, refent a la Floresta, sinó tantíssimes altres. Per tant, això es canvia, canvia en el govern. També aprofito per dir-li en el Merino, diu, necessitem un canvi de xip, doncs això també es fa canviant el govern. I quan deien és que tots els partits han fet el mateix, tots no, perquè tots no hem tingut l'oportunitat. Una tacada ja molt ventilat, La segona proposta que feu de la comissió mixta, jo ho he verbalitzat clarament, nosaltres hem dit, he anat més allà, he dit sí a la comissió mixta, que funcioni immediatament ja, el dia 27 a les 10 del matí podem quedar perquè comenci a funcionar la comissió mixta, però amb tot, bueno, és que Juan m'ha preguntat dia i data, dic, bueno, i però nosaltres dèiem que alhora, i aquí ha estat una aportació que hem fet, alhora creiem que ha d'haver-hi aquest nou reglament de descentralització, que ja hem dit que, no, que havia de ser asimètric, sí, calia, però en tot cas fruit d'aquest debat, però que com que això mereix un consens molt ampli perquè és prou important, la comissió mixta ha d'anar tirant milles. Llavors parlàvem quines competències delegades volem tenir, parlem-les amb la ciutadania, fem un pas a pas, això també ho he dit a la meva intervenció, anem pas a pas, no les podem assumir totes, això també ho ha dit la Núria, ni tampoc crec que les hagi d'assumir totes, i aquí també evidentment formarà part del debat la part de pressupost, la part de partides econòmiques, que és fonamental. I sí a la consulta popular, que també he dit en la meva intervenció que sí. Fonamentalment el Consell de Barri ha de tenir capacitat de decisió sí o sí. I aquesta, Consell de Barri, barra el que sigui. Hem dit que no discutiríem sobre qüestions nominalistes. El que sí que és evident és que l'exemple de Beaterra no té sentit perquè és una MD que simplement vol un trasllat. Vull dir que el concepte MD ja hem dit abans que en aquests moments hi havíem de donar una altra forma. Contestar coses ràpides al senyor Francesc, no? Que ja em sembla que algú més ho ha comentat, no? Què passa? Nosaltres hem dit, no? Potser segurament el primer que hauríem d'afrontar és aquestes competències, manteniment, neteja, enllumenat, i amb l'urgència, perquè el problema és que si truquem a l'Ajuntament no utilitzaria, algú ha dit, i ho entenc, l'exageració de la metròpolis, però sí que nosaltres parlem d'aquesta oficina de descentralització perquè la trucada no es faci allà, sinó que també la trucada es faci aquí. Això vol dir això, no? Vol dir descentralitzar i vol dir també desconcentrar serveis, però aquesta oficina de descentralització també ha de tenir recursos i competències. Deia a Leandre, ràpid, què fareu, no? Doncs el que dèiem de la comissió mixta i paral·lelament al reglament, i en aquesta comissió mixta debatre quines competències assumim, però també amb un pressupost, i aquesta oficina de descentralització, que per fer la gestió directa, per fer aquesta ajuntament de proximitat, però que evidentment ha de tenir recursos materials i recursos humans, perquè no ens diguin, bueno, això millor que ho aneu a fer a Sant Cugat. Home, doncs llavors ja no és el que volíem dir, no? El Jordi m'ha interpel·lat amb el tema del regidor de descentralització i ara respondré la Núria, i després també el Vicenç m'ha fet un apunt en aquest sentit, no? Hi era i pot tornar a ser, però no té per què ser el mateix. És a dir, perquè una cosa funcioni, a banda de que hi hagi voluntat política de que hi sigui, ha de tenir competències i pressupost. Ha de tenir unes competències i un pressupost perquè pugui fer això. Perquè per nosaltres, i aquí és on volia contestar la Núria, descentralització no és el mateix que participació. Jo estic d'acord que la participació ha de ser transversal. De fet, tu i jo amb això estem d'acord perquè hem coincidit moltíssimes vegades. I segur que coincidiria moltíssimes vegades més, i sobretot espero que continuïm coincidint moltes vegades més. Però la descentralització no és tant transversalitat, sinó la capacitat de ser arreu del territori per poder aconseguir tot això. Li podem dir un altre nom, li podem dir una altra forma, parlem-ho, no? Però crec que és el comú denominador i amb el que segur que podríem resumir tota la... totes les intervencions al públic i moltes de les que som aquí és d'aquesta necessitat de descentralització, no? I ja està, simplement contestant a aquell senyor que diu que ens veu molt lluny, no? Ens ha dit, és que us veu muy, muy lejos, que estàs muy lejos. Bueno, pues per això som aquí i per això volem ser-hi i per això volem parlar de la Floresta i de tantíssims altres llocs. I ja ho he dit abans, si volem parlar de la Floresta, si volem fer programa sobre la Floresta, si volem resoldre els problemes de la Floresta, hem de venir a la Floresta i hem de parlar amb la gent de la Floresta, perquè fer-ho des de Sant Cugat, fer-ho des de l'Ajuntament de Sant Cugat, és allò que he dit, no? Perdem la distància, perdem aquesta capacitat d'interlocutar amb tothom, i això és el que fa que cada vegada estiguem més allunyats. Gràcies. Ah, no, sí, també n'hi ha, ja. Ei. Años luz, años luz. Venga, estem aquí.
aquí, estem aquí. Estem aquí. Gràcies. Bueno, jo primer de tot, bueno, expressar que a lo millor, pel que he dit fa un moment, gairebé les 22 persones que heu parlat, si no m'equivoco, perquè heu apuntat, si em deixo alguna pregunta està molt bé, perquè heu parlat 22 i no sé si em deixaré alguna coseta. Sí que és veritat que a lo millor he començat el debat d'una manera diferent i no vull qüestionar la manera i el format, eh? Potser a lo millor hauríem de com he començat al revés, haver assegut tots aquí, no nosaltres aquí dalt, haver assegut tots a baix, haver començat amb les preguntes i no nosaltres explicar què pensàvem, sinó haver escoltat primer el que pensàveu vosaltres. Potser d'aquesta manera segurament el debat hagués anat d'una altra manera. Per tant, en aquest sentit, no treure's la raó en part, no? Que moltes vegades sí que és veritat que, com a autocrítica, a vegades parlem i diem masses coses i a vegades no tenim, no la voluntat, com heu dit, sinó millor l'oportunitat o la força política, per en el nostre cas, per poder dur a terme les demandes que esteu fent. Podem defensar-les, podem estar d'acord amb vosaltres, però potser no tenim la força per dur-les a terme. Per tant, evidentment, teniu raó, a vegades diem coses que finalment no acabem de complir, però la voluntat política, evidentment, està en acabar complint el que volem. El Ramon, crec que et dius, no? Perdoneu pels noms perquè no m'he apuntat els 22 noms que heu parlat. Quan has dit que es comprometia amb els polítics de l'Ajuntament, jo sí que m'ho he mirat, vale? I jo afegiré una coseta al segon punt. Vale? És una proposta, d'alguna manera, no és que estigui en compte què posa, sinó afegiria una cosa. I si ho he interpretat malament, m'ho dius, Ramon, m'ho dieu. Posa que la comissió mixta formada per veïns i veïnes de la Floresta i representants de l'equip de govern de l'Ajuntament. I l'oposició? Vale. Per tant, jo afegiria perquè l'oposició pot ser el govern després i el govern pot ser l'oposició. Per tant, si volem que sigui una cosa que sigui a llarg termini, que quan hi hagi un o altre govern continuï vigent, crec que hem d'estar representats tots, tant com ens exigiu a nosaltres, els membres de l'oposició, que estem als consells de barri, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, com a proposta, que no vol dir que ho agafeu, simplement perquè he vist això d'aquí, vale? no vol dir res més. Per la resta, bé, i per el tema de la consulta popular, ja sabeu que nosaltres, no és que estiguin en compte les consultes populars, però si pot ser un consens i un acord entre aquesta comissió mixta i la ciutadania a partir de la participació ciutadana, creiem que si s'arriba a un consens, creiem que és millor que votar per dividir d'alguna manera els que estan a favor i en contra. És una proposta. No vol dir que això es pugui treballar i es pugui arribar a acords, eh? Per tant, res a dir en aquest sentit. Perdoneu si em deixo alguna cosa, però tinc tot apuntat per aquí. Bueno, parlant de les competències. No. Ah, no, dic que el sinteu, perquè l'ha vist. Per la part de... Vale. Pel tema de les competències, no em vull repartir el tema de la transversalitat d'aquelles meves companyes. Sí que és veritat que hi ha competències que es poden assolir, d'altres no es poden assolir, per tant s'ha de mirar a partir de les demandes que hi hagi per part dels diferents veïns, en aquest cas els de la Floresta. Per tant, buscar solucions, d'alguna manera buscar solucions a partir del que vosaltres proposeu i a partir de l'execució a partir d'un regidor que jo crec que ha de ser vinculant, com he dit abans, i aquest regidor vinculant, no sé qui ho ha preguntat, crec que ha sigut valent al final, doncs com aquí seria aquest regidor vinculant? Jo em mullo una miqueta, no? D'alguna manera jo crec que ha de sortir o bé com a proposta, i s'hauria de debatre, vull dir que no sé que el PSC tingui la resposta, sinó una proposta, hauria de sortir per part de que estigui al govern, realment un regidor que realment pugui dur a terme el que s'està parlant en aquell districte, consell de poble, el que diguem, que realment ens podria a terme, com he dit fa una estona quan hem parlat dels consellers dels presidents del consell de barri, o bé d'una altra manera en funció de la màxima representativitat a partir dels vots que obtingui aquell territori, com diu d'alguna manera la llei d'entitats municipals desconcentrades, que també diu això, no? Que en funció dels resultats del grup o la candidatura que obtingui en aquell territori seria aquell regidor el responsable de portar la presidència d'aquest territori. Per tant, vinculant, i és possible fer-ho vinculant, si hi ha acord polític. I resumint, l'últim punt també heu dit que ens mullem en el tema de la comissió mixta, dia i hora. M'ha pres el dia de la Mireia, que broma, no? No ho tenia pensat. Però jo crec que abans de dir el dia, jo crec que, no perquè siguem més importants nosaltres que vosaltres, però jo crec que ens hauríem de posar d'acord, jo crec que hi ha voluntat política per part de tots i de totes, i per tant, engegar aquesta comissió mixta amb tots els representants polítics i amb vosaltres, d'alguna manera, ben feta, sense que això es polititzi. Bueno, sempre es polititza, o sigui, el que vaig dir cada dia molt bé, no? Però sempre es polititza. Però intentar no polititzar i realment respondre a les necessitats que té la ciutadania. Per tant, resoldre els problemes reals. Hi ha alguna proposta pel barri? Doncs, per exemple, proposta.
que pot estar elevat per part de vosaltres, que sou realment els que viviu a la floresta. Per exemple, posar un ambulatori, que no heu d'anar directament al camp de Valldoreix per fer-ho tot, si podria tenir un ambulatori aquí. Podria tenir una policia de districte, tema de seguretat, i no vull polititzar-ho, per tant, em quedo aquí. I per tant, fer una cosa, unes accions que realment responguin a les necessitats que vosaltres a dia d'avui esteu demandant. Bé, nosaltres pensava que havia quedat clar, però si no, sí, estem, ens comprometem a tots els quatre punts que heu comentat, no m'allargaré. Nosaltres en aquests moments no formem ni part de l'oposició ni part del govern, acabem d'aterrar com si diguéssim, però sí, ens comprometem perquè de fet al nostre programa també ja hem valorat que hi ha d'haver una centralització municipal i parlem d'un consell de districte, parlem de les competències que s'han de tenir, que s'han de parlar amb els veïns i veïnes, òbviament, però que creiem que ha de tenir un poder executiu i parlem de que aquest Consell ha d'estar dotat d'uns pressupostos. D'acord? I ja m'ho he explicat abans com hem fet aquesta dotació de pressupostos i no sé, no voldria allargar més, simplement que sí, que estem disposats a col·laborar, que de fet ens interessa molt col·laborar-hi i que potser si a vegades no hi som és perquè tampoc existim en aquests moments, no? Tot just acabem de començar i tenim gent vinculada a la floresta que ens comuniquen i doncs, intentarem doncs, tot el nostre esforç perquè la relació entre els veïns de la floresta i l'Ajuntament millori i efectivament s'acabi amb una mica aquesta desafecció que hi ha entre el barri i l'Ajuntament. Gràcies. Bé, jo he de ser concret perquè llavors em passo. El primer punt, el punt número 1, nosaltres expressem el nostre compromís de que tant si formem part del govern com si no, nosaltres estem a favor de que hi hagi un canal directe entre l'Ajuntament i el barri de la Floresta per tractar la singularitat del barri. El segon punt, quina forma ha de tenir aquesta relació, si ha de ser una comissió mixta i tal, la seva composició nosaltres creiem que s'ha de madurar i sobretot en aquesta comissió mixta o en aquesta relació de la manera que sigui, sobretot el que és important és acordar prèviament quines coses i quins continguts anem a tocar. Pel que fa al punt número 3, suposo que tothom més o menys té, en aquesta relació entre Ajuntament i el veïnat, de cada una de les temàtiques s'haurà de veure quines d'aquestes temàtiques poden tindre un funcionament autònom, quines altres temàtiques s'han de construir en règim de relació bilateral contínua entre el barri i el lloc, i aquelles que afecten els serveis i que formen part segurament d'un servei més a nivell de tota la ciutat, quines particularitats en aquests serveis es poden implementar que resolguin problemes directament de la floresta, o sigui, quines matitzacions han de. Pel que fa referència a consulta popular, quan s'arribi en aquest tipus d'acord, nosaltres estem d'acord, i és més, segurament que totes les forces polítiques hi estan d'acord, perquè dintre del reglament de participació ciutadana ja es preveu que es puguin fer aquestes consultes i, per tant, fins i tot, doncs endavant. Només un tema, és que ha sortit les casetes dels mestres, ha sortit la baixada de Can Llobet. I com que m'ha tocat això mateix, la primera de les coses, la caseta dels mestres, s'ha desencallat aquest mes, en particular hi havia un problema realment complicat entre el que era l'Ajuntament i Globus, això s'ha desencallat i per tant hi ha els drets de superfície resolts, i a més la llicència d'obres doncs, segurament la tindrem aquesta setmana. O sigui,
Bé, els ocupes, una vegada estigui la propietat, doncs evidentment s'entrarà en la reclamació judicial, doncs, per fer les fort. Un altre tema, bueno, el tema de Can Llobet, es va fer tot el procés que realment va ser complex i tal, es va licitar i ja hi ha una empresa que farà doncs, les obres i en principi han de començar. Bé, en qualsevol cas, com que m'ho ha tocat i ho he trobat, però les meves conclusions una mica era què és el que nosaltres podem oferir respecte als quatre punts que d'alguna forma ens preguntaven. I a casa de lloves? A casa de lloves. Vam començar les obres. Sí, sí, el casal de les joves, el casal de joves, evidentment, es va fer l'aportació econòmica, o sigui, ja existeix, i s'ha fet la licitació. No li puc dir exactament si ja hi ha l'empresa o no, però en qualsevol cas, bueno, vull dir, això ha acabat. Gràcies. Buenas tardes, de nuevo. Bueno, responder las preguntas que ha hecho Ramón. Disculpa si no he podido leer antes el documento que me ha llegado tarde. Efectivamente, desde todos los partidos estamos a favor de mejorar lo que es la participación ciudadana. Yo creo que el Consejo de Barrio es una herramienta muy potente y ha funcionado en algunos sitios, en otros no ha funcionado absolutamente para nada. Entonces, habéis hablado aquí, se ha dicho una palabra interesante, que es la palabra vinculante. Las decisiones tienen que ser vinculantes, salga lo que salga del Consejo de Barrio, pero dentro de un espectro. ¿Y cuál es ese espectro? Pues precisamente quizás esta comisión que habéis definido vosotros bilateral entre los representantes y los representantes de la ciudadanía o del barrio y los representantes políticos, yo creo que tiene que definir este convenio, es decir, hasta dónde llegan las competencias del Consejo de Barrio, seguridad, urbanismo, esto es lo que tenemos que definir. Y un poco también dándole la razón no solo los partidos de gobierno, sino también los que estamos en la oposición, y no solo los que estáis en la Floresta, sino también los que están en Mirasol, los que están en Las Planas, los que están, porque aquí representamos a toda la ciudad de San Juan y no solo a la Floresta. A partir de ahí, una vez haya un borrador con unas propuestas claras que pueden salir perfectamente de esta comisión bilateral, yo creo que eso evidentemente es necesario, tiene que ser refrendado por una consulta popular en base a la ley. Llavors vos estàs dient que sí a la comissió mixta, espero. Sí, la comissió mixta per representar per tots els barris de Sant Juan, no només el barri de la Floresta. És a dir, si volem que representi només, sóc només la part de govern i acceptes també que participi les altres partits. Perdona, si no m'ho has explicat. Ja està, només això, gràcies. Va, doncs moltíssimes gràcies a tothom. Agrair a tothom la comprensió amb la meva implacabilitat amb el tema del temps, però no és tampoc per una tonteria, portem ja 2:15 aquí i a més no és pel fet d'allargar-nos més que podríem, però és que a les 8 tenim l'estrena de la llegenda de la Floresta. Per tant, ens emplacem tots a ser a les 8 a la plaça del poble, que estrenarem la llegenda de la Floresta. Ens veiem allà. Continuem parlant de tot això i també celebrar que, a diferència de l'altra vegada que hi va haver tota la xerrada sobre l'AMD, només hi havia una dona aquí dalt, aquest cop hem aconseguit la paritat, esperem que segueixi en aquesta línia. En seguirem parlant, ho sabem, ho penjarem a la web, us avisarem i ens retrobem amb altres xerrades. Gràcies a tothom per venir.